Vinga, bona tarda a tothom. Hola a tots i totes. Són les 7 ja. Avui sembla que som més gent que de costum. I això està bé, però no hi cabem gaire a la sala. Llavors haurem de fer un esforç. Han anat a buscar alguna cadira de més a veure si és possible, però haurem de fer un esforç tant per estar aquí tots junts com per escoltar i mantenir el silenci a tothom que parli, i a més per acabar a una hora raonable, perquè si no ho sabeu, bueno, aquí estem en el centre, i aquí a les 9:30 hi ha una activitat de diables justament en aquesta sala, amb la qual cosa abans de les 9:30 hem d'haver acabat. Llavors comencem rapidet. Silenci, fem silenci, sisplau. Doncs comencem rapidet. Us recordo una mica, bueno, estem en el quart consell de barri del mandat. Ja en portem 4, i com que a més estem a l'equador del mandat, això vol dir que ja hi ha moltes coses en curs i moltes coses que vindran en breu, amb la qual el consell ve farcidet de contingut, i us explicarem una mica com estan els temes que s'han desenvolupat a Horta des del principi del mandat, i una mica també els que han de venir, sobretot els que han de venir abans del proper Consell de Barri, perquè ja que ens veiem, no, doncs que aprofitem aquesta ocasió per saber què és el que passarà en els propers mesos en el districte. Per tenir clar una coseta, o sigui, començarem amb l'ordre del dia. Parlarem del pla d'inversions al barri, vale? Per explicar una mica quines són les inversions que s'han fet, no? en el que portem, i una mica com està la previsió, i a partir d'aquí fem un punt informatiu de seguiment d'obres i planejament, no? On parlarem del CAP, de la plaça de l'Estatut, de Casa Giol, d'ordenació singular de la plaça Eivissa, plaça Botticelli, bueno, diferents temes. Recordeu que l'ordre del dia del Consell de Barri no el posem nosaltres com a Ajuntament, sinó que ens reunim doncs, un temps abans del Consell de Barri amb les entitats més representatives d'Horta, per triar una mica entre tots quins són els temes més importants a tractar. I n'hi ha uns quants, amb la qual cosa, per això, doncs, intentem anar ràpid. En tot cas, aquest serà un punt, doncs, més informatiu, no, de com està tot. Vale? Seria aquest un segon punt múltiple amb tots aquests temes. També farem un especial, no, per la nova xarxa de bus i el bus de barri, no, que és un procés que està en marxa i que estem, tot i que s'han fet sessions participatives específiques, i aquí al districte d'Horta-Guinardó especialment concorregudes, hem tingut més de 1.700 persones participant a tota la ciutat, i aquí al districte d'Horta-Guinardó les dues sessions que hem fet són de les sessions que han tingut més participació de tot Barcelona, però igualment, no, doncs, és important donar retorn d'aquest procés aquí al Consell de Barri. I un punt important, no, que també s'està treballant aquí a Horta, doncs, des de fa molt de temps, i que ja han anat sortint els diferents consells de barri, és tot el procés de la superilla d'Horta. Llavors, quan haguem fet tots aquests temes, fem el torn obert de paraules, i tot plegat, no, doncs, intentem acabar-ho abans de les 9:30. M'acompanyen l'Eduard Vicente, el nostre gerent, el Pau González, el conseller tècnic, ja els coneixeu, el Víctor Valls, el conseller del districte, i aquí, doncs, que no necessita presentació, l'alcaldessa d'aquí d'Horta. Doncs, no és veritat. Bueno, diu que no és veritat. Doncs bé, aquí la Roser com a vicepresidenta del Consell. Doncs comencem amb el pla d'inversions i amb els temes de seguiment d'obres i planejament, que faran sobretot entre el gerent i el conseller tècnic. I intentem mantenir el silenci el més possible, que som molta gent i així ens podem escoltar tots i totes. Hola, bona tarda. Comencem fent algun retorn de qüestions que vam,
que veu plantejar el Consell de Barri, el Consell de Barri de novembre i del darrer que vam fer el mes de novembre i que teníem pendents d'acabar-les d'anar treballant. Per no fer-ho amb totes, hem agafat una mica les més, les que ens quedàvem. Hi havien hagut queixes en referència a molèsties de soroll, sobretot a plaça Eivissa, carrer Pere Pau. Aquí sí que voldria aprofitar per informar que des del districte hem posat en marxa una patrulla de Guàrdia Urbana que ha començat aquest mes de maig i estarà treballant durant el setembre, que fa un circuit de vigilància a efectes de com estan aquests punts d'espai públic i fa un circuit on entren Pere Pau, on entra Eivissa, Bacardí, inclús alguna plaça del Carmel, i que actuen els divendres i dissabtes a la nit, els caps de setmana a la nit, des de les 10 de la nit fins a les 3 de la matinada. I cada cap de setmana ens van donant informació de com tenim aquests punts, que ara per ara, dels dos caps de setmana que ja han fet, s'observava bastanta normalitat. Després hi havia hagut una petició molt concreta en referència, jo en recordo, senyalització del CUAP. Precisament fa poques setmanes els serveis de salut ens han adreçat una proposta que estem treballant amb senyalètica per veure si la podem posar o quines senyals per senyalitzar millor el que és l'accés al servei d'urgències del CUAP. Hi havia hagut peticions també en referència a Font Baliarda, vam fer una visita allà també amb l'associació de veïns i hem tingut ocasió de poder intervenir algunes de les qüestions que es demanaven. Hi havia hagut una petició a nivell de rampa d'accés per arribar millor al tanatori, això ho hem estat mirant amb serveis tècnics i per la inclinació que té el terreny, la pendent, ens és impossible poder accedir a aquesta possible rampa. I pràcticament això de les coses que ens quedaven pendents per fer aquest retorn. Vaig seguint als altres temes que assenyalava la regidora. A nivell d'inversions, per fer un repàs així una mica àgil de coses que hem fet més recentment i tenim pendents o tenim previstes per actuar dins el barri d'Horta, dir-vos que com a recull de l'any 2016 sí que dins d'Horta vam fer una inversió d'uns 220.000 euros en petites coses, són petites inversions molt de barri, vam fer arranjaments a les voreres de Campoamor, vam intervenir també a una vorera del Vall d'Hebron on s'apropa, diguem-ne, la connexió cap a la ronda de dalt, vam fer un pas de peatons també a nivell de lo que és l'Avinguda de l'Estatut amb el Passeig Vall d'Aura, vam fer intervencions d'aquestes de petits arranjaments i hem intervingut també amb el que és el manteniment d'equipaments com la climatització del Matas i Ramis, aquest centre cívic, que també li vam fer un repàs i una posta al dia. Durant l'any passat també es van acumular només en el barri d'Horta unes 150 ordres de treball del que és el manteniment de l'espai públic. Tenim una partida de manteniment, que és arreglos de voreres, qüestions encara menors, més de manteniment, no d'inversió, i dins aquest barri vam fer aquestes 150 l'any passat. Recordeu que som un districte que té 12 barris i tot això també ho hem de repartir entre tots els barris. Però aquestes també són intervencions que hem anat fent. Tenim ara, i ara també ho tenia per comentar exacte, teníem una inversió important d'uns 140.000 euros que començarà segurament a mitjans de juliol, que és el paviment del parc de les Rieres d'Horta, una petició que s'havia fet des de l'associació de veïns, i que també tindrem pràcticament acabada pel moment de la festa major d'aquest any. I és una altra actuació que teníem. L'obra important, que vam començar ja fa uns mesos i tenim prevista per acabar pràcticament al setembre del 2018, és tota la fase aquesta que diem fase 2 del Centre Esportiu Municipal de l'Horta. Sabeu que ja estem arrencant unes obres per arranjar tot el que és un pavelló i vestuaris i aquesta està en marxa i és una obra molt important de 7 milions d'euros, 7.200.000 euros que també l'estem executant. I pràcticament aquestes serien les inversions més rellevants, diguem-ne, de caire així ordinari. Seguint amb la llista que plantejàveu a l'ordre del dia d'aquest Consell de Barri, hi ha altres obres que són més extraordinàries que van sorgir degut a problemàtiques concretes. Sabeu que hem tingut que intervenir a la façana del CAP d'Horta, al carrer Lisboa, vam tenir aquell despreniment d'una part del que és la façana.
aquesta obra vam tenir que fer un projecte perquè no va ser només arreglar la façana, sinó vam decidir reparar tota la façana, inclús el cilindre que tenim al costat, diguem-ne, que està sota la Rambla del Mirador d'Horta, Rambla del Carmel. I aquesta ha sigut una intervenció també molt, molt important d'obra d'infraestructura. Va començar a finals de febrer i preveiem que a finals de juny estarà tota acabada. Ara ja estem acabant la part del cilindre i la façana que dona al passatge a Tossa, i s'anirà veient l'evolució per marxar. O sigui, el juliol haurien ja de desaparèixer les bastides i tenir tot restablert. Hem fet també, durant aquests dies de Setmana Santa, vam pavimentar el que és la plaça de l'Estatut, que era un tema que també se'ns havia demanat. Tenia el paviment en molt mal estat i es va poder repavimentar tot i repintar també per guanyar millor el que és la senyalètica a nivell de la circulació en aquest punt. Després, ja deixant el que és l'apartat d'inversions i d'obres, una altra qüestió que aquí ha sorgit és el tema de la Casa Giol. Estem parlant de la finca que tenim a Fulton Plaça Eivissa, el que diem Plaça Eivissa 1, diguem-ne, aquell edifici. Des que va començar el mandat estem en converses amb la propietat. Aquest edifici és propietat privada. L'Ajuntament i el districte hem dit que tenim interès de poder fer servir una part d'aquesta finca i estem amb aquestes converses per poder els llogar el que seria la planta baixa i la planta soterrada. La propietat està treballant un projecte per rehabilitar tot l'edifici i poder-lo rehabilitar com a vivenda a les plantes superiors. Perdó, sí, és el que es deia el fotògraf, la finca. Nosaltres li diem Casa Giol perquè és veritat, perquè el propietari... Però, i la pastelleria també, sí senyora, exacte. Sí, sí. Aleshores, això està en aquests moments, també sabeu que estava ocupada, la propietat va posar un judici per desocupar-la i d'una manera bastant voluntària els ocupants van plegar fa poc. Ara estan començant a netejar els propietaris a l'interior d'aquesta finca i estan preparant el projecte que encara no han presentat per demanar la llicència per fer aquestes obres de rehabilitació. Quan això passi, doncs, ho seguirem fent conjuntament. També tenim prevista, quan estigui tot més net, fer una visita amb les entitats interessades perquè coneguem l'espai i a partir d'aquí començar a treballar el possible projecte. Jo crec que aquesta seria una actuació que estaria molt enfocada a poder-la tenir a punt pel 2019. Penseu que s'ha de fer el projecte, s'han de contractar les obres i s'han de realitzar obres. Vull dir que encara queda tot un recorregut per anar fent. Té sobre els següents temes, Víctor? Sí, gràcies, bona tarda a totes. Us informarem també breument de tres qüestions més vinculades al planejament i a l'ordenació dels espais. La primera és l'ordenació singular de plaça Eivissa i entorns, és a dir, l'ordenació de les terrasses, de les activitats econòmiques que n'hi ha en els entorns de la plaça Eivissa. Com sabeu, hem estat treballant també des de amb la normativa actual quines seran les possibilitats per poder ordenar i pacificar l'entorn de la plaça Eivissa pel que fa als espais que ocupen les taules i com podem ordenar-les millor. I d'aquelles propostes es van fer tot un treball d'àmbits que finalment, després d'atendre algunes al·legacions fetes també per l'associació de veïns i alguns particulars, procedim ara al que serà la nova ordenació de la plaça Eivissa. Els que heu participat d'aquest procés, tant els comerciants com l'associació de veïns i les persones interessades, han pogut veure que la distribució no variarà gaire, que el número topall de taules a plaça Eivissa és el mateix que actualment n'hi ha, però que la seva distribució pot ser una mica diferent. El que sí que pretendrem és que l'espai estigui més ordenat i que n'hi hagi espai, que n'hi hagi lloc per tothom i per totes les activitats. Aquesta ordenació s'està treballant ara, s'està informant ara als comerços de quines han de ser les actuacions que han de fer, de marcatge del terreny, perquè pugui ser possible a primers de juny, abans de l'estiu, que ja estigui sota la nova ordenació aquest espai. Un altre punt important pel barri era conèixer quin estat està la demanda que ens feia la plataforma Horta Vol Institut, recolzada per diverses escoles públiques del barri i dels barris del costat i recolzada també per l'Associació de Veïns i la resta del moviment associatiu. Aquest moviment, aquesta plataforma, ens demandava buscar ubicació per un nou institut de secundària en l'entorn del barri d'Horta.
Des del principi de mandat també hem apostat per aquesta possibilitat, primer posant-la en l'agenda del comissionat d'Educació de la ciutat, perquè aquest la defensés també davant de la Generalitat com a part implicada en la construcció d'aquests equipaments. Després del temps de negociació, finalment es veu per part de la Generalitat també doncs, la possibilitat de treballar perquè aquest institut sigui possible a l'entorn del nostre barri. Per tant, podem dir ara també que estem iniciant el que són els tràmits de planejament per poder solucionar aquesta qüestió i donar-li via lliure quan abans és possible. Però d'això n'informarem pròximament també en aquesta plataforma i en donarem els detalls també a l'Associació de Veïns i tothom que hi vulgui doncs, estar informat sobre aquesta qüestió. Un dels altres punts, i tercer, acabo amb aquest, és l'estat de la plaça Botticelli. Com sabeu també, en el mandat anterior va haver-hi una demanda per part de la plataforma Salvem Botticelli de recuperar l'ús cedit a Mercadona, un gran operador comercial, de la plaça Botticelli per construir un aparcament. També en aquest període que portem de mandat hem estat treballant per veure quina era la millor sortida, doncs en el mandat anterior ja va quedar suspesa aquesta possibilitat de fer aquest aparcament, però no s'havia tancat administrativament aquesta qüestió. I per tant, fins ara encara estem amb el procés d'aquell espai públic cedit a aquest operador comercial. El que també podem dir és que properament convocarem els membres de la plataforma, que molts d'ells són els semblants als de Horta Bol Institut, Associació de Veïns, Coordinadora, etc. I també podrem informar del que són les imminents actuacions d'arranjament que fem en aquella plaça i de quin és l'estat entre el Patronat Municipal de l'Habitatge, l'Ajuntament i el Mercadona per desfer definitivament aquella operació i recuperar del tot a l'ús públic d'aquest espai. Per tant, com ja podrem començar a actuar, ja tenim previstos els primers arranjaments pel que fa a la rampa i pel que fa a l'adequació de les pistes i del rocòdrom que tenim allà, que són els usos que també se'ns demanaven des de la pròpia plataforma. Vale, jo per acabar, hola, amb aquests punts informatius que, perquè a mi se'm senten malament, tenim un parell de punts que són generals que estem explicant a tots els consells de barri que sueno a ojalata una mica. A veure. No, pitjor. Hola, hola. Ara. Tenim un parell de punts que estem explicant a tots els consells de barri. D'una banda, estem en procés d'aprovació de les normes reguladores de la participació ciutadana, que aquesta és tota la normativa que regula el dret públic que té la ciutadania a prendre part en les decisions polítiques de la ciutat. I per tant, com que la participació ciutadana és un dret de tots els ciutadans i ciutadanes de la ciutat, hi ha d'haver una normativa que reguli com es fa efectiu aquest dret. La normativa actual, que és la que s'està revisant, és de l'any 2002 i, per tant, com que Barcelona, els barris, el món ha canviat molt, s'ha fet una feina d'actualització. Aquesta feina d'actualització va començar el mandat passat, però no es va arribar a fer l'aprovació de la normativa. El que s'ha fet aquest mandat és prendre com a punt de partida tota la feina feta per part de l'Ajuntament i també per part de les entitats com la Federació d'Associacions de Veïns de la ciutat. Algú està tocant alguna cosa? Vale. Es va agafar com a punt de partida la feina feta per l'Ajuntament i per les associacions i el que s'ha fet és tornar a posar el dia i tornar a treballar amb un grup impulsor que ja existia i amb els grups municipals pel fet de poder aprovar una nova normativa que reguli com la ciutadania participa a la ciutat. Aquesta normativa té 9 idees centrals. D'una banda, impulsar la iniciativa ciutadana i que per tant la ciutadania tingui la capacitat de més directament d'incidir en les polítiques públiques i no sigui només quan l'Ajuntament impulsa un procés, sinó que sigui la ciutadania qui també pugui iniciar processos participatius o convocar espais de participació. Per una altra banda, es vol clarificar els canals de participació. Tenim un mare magnum d'òrgans de participació, audiències públiques, consells, comissions, i la idea és clarificar les funcions de cadascun d'ells. Es vol impulsar la democràcia directa. La ciutat està previst, diguem, que a la ciutat es puguin donar consultes ciutadanes i que per tant l'administració consulti els ciutadans i ciutadanes per temes d'àmbit de ciutat.
però això no estava desenvolupat el reglament i per tant no s'havia pogut portar a la pràctica, i el que fa aquesta nova normativa és regular com s'ha de fer, amb quines condicions, aquest impuls de les consultes ciutadanes. S'estableix també un sistema de garanties i per tant un sistema extern que vetlla perquè els processos i els canals de participació funcionin, garanteixin aquest dret que té la ciutadania a participar, i aquest és un òrgan, aquest seguiment i aquestes garanties es fa des d'un òrgan on participen entitats, i per tant no és l'Ajuntament qui vetlla, sinó també és un espai participat per la ciutadania. Es vol fer èmfasi en que no només es faci participació amb l'impuls de polítiques públiques, sinó també amb el seguiment amb el funcionament dels serveis municipals, que la ciutadania estigui més informada sobre com funcionen els serveis municipals i pugui fer més seguiment. Es vol establir un sistema híbrid entre la participació presencial, com això d'avui, ens trobem a les 7 de la tarda aquí tots i totes i treballem sobre diferents temes, alhora que també es vol impulsar la participació digital per facilitar que tota aquella gent que pel que sigui no pot venir presencialment a dir la seva, també pugui quedar recollida les seves propostes. Es vol impulsar que tota aquesta participació sigui el més inclusiva possible i que, per tant, la gent que té alguna diversitat funcional no vegi limitat el seu dret a la participació per aquesta diversitat. Es vol que tot aquest reforç de la normativa de participació ciutadana sigui també un enfortiment comunitari, que per tant també, si les associacions de veïns, coordinadores, entitats juvenils, el que sigui, ja són espais de participació i motor als barris, també es vol que això reforci aquests espais. Per últim, es vol que aquesta normativa tingui processos de revisió i actualització constantment per no quedar desactualitzada. Això, hi ha un acord entre els diferents grups municipals per tal d'explicar-ho a tots els consells de barri que tenim convocats. Per tant, així ho fem. A banda d'això, com que avui tenim molts temes i no ens extendrem massa més, sí que entre ara i l'aprovació inicial es va fer el 19 d'abril, i està tota la normativa en exposició pública fins al 19 de juliol, més o menys, i la idea és que es pugui fer l'aprovació definitiva passat l'estiu. Per tant, entre ara i el juliol és el moment que qui vulgui s'ho pugui mirar amb més calma, pugui fer al·legacions, pugui fer aportacions, les darreres aportacions a aquesta normativa que ha de regir la participació ciutadana els propers anys. Que sapigueu que qui li interessi aquest tema, farem una sessió específica del Consell Ciutadà convocant a tothom que vulgui per parlar només d'aquest tema. Vale. Un altre tema que també estem explicant a tots els consells de barri és que des del gener passat s'ha posat en marxa el punt d'atenció energètic de tots els 10 districtes. Jo em sento fatal i m'estic cansant molt, no sé si sóc només jo que em sento raro, se'm sent bé? No. Sí, vale, sóc jo. Es van posar en marxa els 10 punts d'assessorament energètic dels 10 districtes de la ciutat. Bàsicament el que es vol és garantir els drets d'accés a l'energia i als subministraments bàsics de tota la ciutadania de la ciutat, i per fer-ho el que s'ha fet és impulsar la creació de 10 oficines que atenen a tota la ciutadania que té problemes per fer front a les despeses bàsiques d'aigua, llum, gas, tot això. Això ve donat perquè hi ha una llei, que és la llei 24/2015, que garanteix l'accés a aquests serveis a tota la ciutadania, i per tant l'Ajuntament ha fet aquesta aposta d'obrir aquestes oficines. L'oficina que s'ha obert al districte d'Horta Guinardó està a la Rambla, al carrer Llobregós, una mica per sobre de la Rambla del Carmel, al carrer Llobregós 107, i volem aprofitar aquests espais com el Consell de Barri per donar a conèixer aquest servei. Que sapigueu que hi ha el punt d'assessorament específic de personal, de gent que tingui risc de pobresa energètica, com també un punt de treball més comunitari amb associacions de veïns, coordinadores, entitats, col·lectius que vulguin treballar com entendre millor la factura del gas o algun taller d'aquest tipus. Que ho conegueu, que ho doneu a conèixer i que sapigueu que també que es va posar en marxa el 10 de gener, més o menys, i que fins al maig s'havia atès a 650 famílies, i per tant és un servei que està arrencant però està atenent a molta gent.
Un tema molt més concret, diguem, aquests dos temes els estem explicant a tots els consells de barri, aprofitant aquesta ronda de 12 que fem ara, que estem a la meitat. Un tema concret del barri d'Horta, per acabar d'afegir informació al que ha explicat l'Eduard i el Víctor. Un dels temes que ha anat sortint recurrentment als consells de barri, comissions de seguiment, etc., és les molèsties que es causaven al voltant de la discoteca Quimbara, al carrer Tajo. Volíem aprofitar el Consell de Barri per explicar que la setmana passada es va comunicar als propietaris de la discoteca Quimbara, arrel d'incompliments d'horari, una resolució de l'Ajuntament pel qual es precinta la discoteca durant 6 mesos per aquests incompliments reiterats de la normativa d'horaris. Per tant, això es va comunicar la setmana passada, els propietaris ja ho saben i per tant volíem aprofitar per explicar-vos-ho vosaltres. I ara estem pendents de si la propietat interposa algun tipus de recurs o no, que hi ha un termini d'un mes. Per tant, això va ser la setmana passada, tenim un mes de marge per veure si hi ha recurs o no, però que sapigueu que, com que era un tema recurrent, s'ha estat a sobre de tota aquesta zona més d'oci del carrer Tajo, Santes Creus, i s'ha actuat amb aquesta discoteca quan s'ha acreditat que hi havia incompliments. I hi havia el tema d'abusos. Aleshores, aquestes són les informacions així més genèriques. Si us sembla ara, com que hi havia un interès específic amb el tema de com queda la nova xarxa de bus i la proposta de canvi del bus de barri, si de cas ho expliquem i obriríem un petit torn sobre el tema dels autobusos. Com sabeu, la nova xarxa de bus és una nova xarxa que es va aprovar ja fa vora 10 anys, que s'està treballant des d'aleshores i que s'ha anat des del 2012 implementant per fases. Ara mateix, més o menys, tenim la meitat de les línies de la nova xarxa desplegades i funcionant, com són el B21, l'H4, l'H6, bueno, n'hi ha unes quantes, i falta l'altra meitat. Bàsicament el que vol la nova xarxa és endreçar millor la xarxa d'autobusos perquè sigui el servei sigui millor, hi hagi unes línies d'altes prestacions amb més freqüència, amb més capacitat i amb millor servei a la ciutadania, i això el que es fa és bàsicament repartint els recursos existents i afegint-ne de nous per part de l'Ajuntament de Barcelona a fer tot un seguit de desplegament de línies horitzontals, verticals i diagonals. Ara mateix el mapa de busos de la ciutat no té massa sentit, és una xarxa molt radial, moltes línies són hereves dels anteriors tramvies que s'han substituït el tramvia per l'autobús, però el recorregut no s'ha actualitzat a la demanda actual, i el que es fa és una relectura de totes les línies i totes les necessitats dels barris. El que es fa és es desplega una línia, una xarxa amb 30 línies, més o menys, que van des del Besòs fins al Llobregat, des del Llobregat fins al Besòs, de fet, amb tot de línies verticals, que són les línies B baixa i un número imparell, tot de línies horitzontals, que són les línies H i que van des de Collserola fins al Mar, per ordre, amb nombres parells, i algunes línies en zones que queden desconnectades, que són les línies D, que són les diagonals. Ara s'ha fet el procés d'informació i debat de la cinquena fase. Alguns veu participar, vam fer una sessió al Guinardó i una a Sant Genís, vam fer una sessió específica amb les entitats del barri per poder aprofundir, i s'han recollit tot d'aportacions de la ciutadania i ara s'està en fase de fer aquest retorn als consells de barri i anar explicant com queda una mica la xarxa de bus. Bàsicament, aquí al barri d'Horta, la línia 45 queda substituïda per una línia que és la B25, B-25, que va des de l'actual final del 45, on està ara mateix, baixa des d'allà la Cotxera i el Tanatori, baixa fins a Avinguda de l'Estatut, agafa Lisboa, Tajo i se'n va per Maragall fins a la plaça Maragall, i des de la plaça Maragall, en comptes de seguir per Maragall, gira per Navas cap al Poble Nou, baixa recta. Com us deia abans, la idea és que totes les línies d'autobusos de la nova xarxa de bus... Escolteu, jo si voleu... Silenci, sisplau, que som molta gent. Perdoneu.
Silenci, sisplau, deixeu que acabi el Pau d'explicar i llavors obrirem un torn amb les preguntes que heu entrat sobre aquest tema. Vinga. La idea que us deia abans és establir un seguit de línies verticals horitzontals que funcionin millor que les actuals, que tingui més freqüència i que tingui més capacitat. El que es fa és, bàsicament, fent les línies el més rectes possible. Aleshores, la línia 45 queda substituïda per una línia que és la B-25, que va des d'Horta fins al Poblenou, i que el recorregut en el tram d'Horta és exactament igual que el 45, és des de Font del Gos, baixa per Avinguda de l'Estatut i va buscar Maragall fins a la plaça Maragall, que aleshores gira per Navas. A banda d'això, hi ha una altra línia que s'afegeix, que és la B23. La B23 ve des de la Mar Vella, puja per Independència fins a l'Hospital de Sant Pau. A l'Hospital de Sant Pau agafa Cartagena, Mare de Déu de Montserrat, i des del Nen de l'Aro agafa Garriga i Roca i ve a petar aquí a Horta, fent el mateix recorregut des del Nen de l'Aro fins aquí a Horta, fa el mateix recorregut que fa actualment el 39. En comptes d'acabar-se en el Cap d'Horta, seguirà endavant i acabarà a Mundet, a l'entrada del metro de Mundet. De tornada, la proposta inicial era que aquest autobús pugés recte cap a la Rambla del Carmel, i arrel del procés de participació que es va fer s'ha canviat la proposta i aquest autobús el que farà és baixar des de Mundet per Avinguda de l'Estatut i fer el mateix recorregut que fa el 39 actualment, que és girar pel Cap, agafar Lisboa, Tajo, Maragall, Llobregós fins a la Rambla del Carmel i allà agafar el carrer Pedrell i anar fins al Nen de l'Aro amb el mateix recorregut exacte que el 39. Des del Nen de l'Aro seguirà per Avinguda de Montserrat i baixarà per Cartagena per anar fins a l'Hospital de Sant Pau. S'ha intentat, amb punts d'atracció de la mobilitat, com per exemple són els hospitals, s'ha intentat facilitar al màxim la mobilitat dels diferents barris amb els hospitals que hi ha a l'entorn. Aquí un tema que era important és la connexió amb Sant Pau i amb l'Hospital de Vall d'Hebron, per exemple. Aleshores, amb el B23 hi haurà una connexió directa entre el barri d'Horta i el recinte hospitalari de Sant Pau, el nou, que ara l'entrada és per la zona de dalt. Una altra línia nova, que aquesta és nova i no substitueix cap altra en el seu recorregut pel districte, és la línia H2. La línia H2 és una línia que serà la que va per més a dalt de tot, el més proper a la ronda de dalt possible, i fa un recorregut que va des de l'Avinguda d'Esplugues, per allà l'aquarterament del Bruc, més o menys, farà tota la ronda fins a la plaça del Vall d'Hebron. A la plaça del Vall d'Hebron agafarà i farà el mateix recorregut que fa el 19, és a dir, entrarà per General Mendoza i anirà a buscar per Santa Rosalia fins al carrer Dante, baixarà tot Dante fins a Maragall per anar a buscar Petrarca, Fabra i Puig, i s'anirà cap a Nou Barris. I de tornada, el recorregut per Nou Barris no us l'explico, el recorregut després de tornada el que farà és venir per Nou Barris, per Fabra i Puig, entrarà per Castelao, des de Castelao pujarà per Tajo, girarà per anar a buscar Llobregós, pel passeig Maragall, Llobregós, s'anirà cap a dalt a buscar la ronda amb el mateix recorregut que fa el 19 actualment. Aquest és un... No, ara us ho explico. Ara no ho projectem perquè des d'allà on estàs no es veuria res. Aleshores, ara ho expliquem i tota aquesta informació que jo us estic dient no estem desvelant res perquè està tota penjada des de fa setmanes a la web municipal, que és el decidim.barcelona. Aquesta informació ja està tota a la disposició de la ciutadania, tant la proposta... Sisplau, som molts i si no mantenim un mínim silenci no ens entendrem. Aleshores, jo explico la proposta. Aquesta proposta, nosaltres podem penjar el PowerPoint que ho explica quan pengem l'acte de la sessió a la web del districte, ho pengem, però que sapigueu que tot això ja està a la vostra disposició. No hem volgut projectar-ho perquè els mapes amb tanta gent des de tan lluny no s'hagués vist massa res, però que sapigueu que tot això ja està a la vostra disposició. Bàsicament, els canvis que impliquen el barri d'Horta són aquests. S'implementa la línia H2 que creua des d'Avinguda d'Esplugues, més o menys al Bruc, fins a Nou Barris i que en el tram del districte fa Dante i puja per Llobregós, i aquesta és una línia a més, que el que suposa és que la línia 60 que ara va per la Ronda quedarà retallada a l'Hospital de Vall d'Hebron. Per tant, el tros d'Horta queda exactament igual.
A banda, la línia 45 queda substituïda per una línia que és la B25 i la línia 39 queda escurçada el seu recorregut fins a Plaça Catalana perquè s'implementa una línia que és la B23. El que és important destacar és que totes les línies que són Bs, Ds i Hs, és a dir, totes les línies de la nova xarxa de bus, són línies que funcionaran amb freqüències d'entre 5 i 10 minuts. Per tant, el canvi del 39 per la B23 el que fa és augmentar la freqüència d'autobusos a la zona de Font d'en Fargues i millorar aquesta connexió, per exemple, d'Horta amb l'Hospital de Sant Pau. El canvi del 45 per la B25 també, en principi, les freqüències són aquestes de 5-10 minuts, amb dies laborables, els dies dissabtes i diumenges és un quart d'hora la previsió. La idea és que aquest funcionament sigui de xarxa i, per tant, tota la ciutadania pot fer el 90% dels recorreguts es poden fer amb un intercanvi. Sí que és cert que alguns dels recorreguts requeriran aquest intercanvi. Per fer-ho es creen punts d'intercanvi que en alguns casos ja existeixen per facilitar al màxim el canvi d'un autobús a un altre. Que sapigueu que aquests canvis s'implementen entre la tardor d'aquest any i la tardor de l'any vinent i que els canvis tant de la B23 com la B25 com l'H2 són la tardor de l'any 2018, per tant és l'any vinent. I per últim, que sapigueu que en paral·lel amb aquest procés també es farà, un cop dibuixada tota la nova xarxa d'autobusos, que és aquesta xarxa d'altes prestacions que dona servei a la majoria de la ciutadania amb més freqüència, amb més capacitat, es quedaran algunes línies, per exemple el 19 es queda tal qual està ara, d'aportació a aquesta xarxa, perquè no tota la ciutat quedarà coberta amb els autobusos d'altes prestacions i per tant algunes línies seguiran funcionant, i es farà també una revisió dels autobusos de barri per millorar aquells espais que puguin quedar amb un servei que pot ser millor per fer aquesta revisió dels busos de barri en un segon moment. I crec que no em deixo res pel que fa a la nova xarxa, aleshores, si us sembla, us explico amb quatre línies una proposta que estem fent, perquè tot i que us deia que les línies de bus de barri les treballarem ara, a Horta, Montbau i Sant Genís, hem començat a fer feina per millorar el servei que dona el 185 a aquests tres barris que ara us deia. Bàsicament, aquí tenim dos problemes. Un, a Horta tenim un autobús que és el 185, que els autobusos són molt petits i que, per tant, hem de millorar la capacitat d'aquests autobusos, i això és un problema que tenim detectat. I, a banda, tenim un altre problema que tenim detectat, que és que tenim el barri de Montbau, a Montbau, que queda entre l'Hospital de Vall d'Hebron i Mundet, per sobre de la Ronda, diguem, que és el barri més envellit de la ciutat i que no té un servei de bus de barri. Aleshores, agafant aquests dos problemes, la proposta que estem treballant, i que és una proposta que encara no està tancada, però és el que estem estudiant per mirar d'impulsar, és recuperar la divisió d'aquest 185 en dues línies, com havia estat anteriorment. La proposta que estem treballant, i que insisteixo que no està tancada, i que la idea és anar-ho treballant amb l'Associació Veïns d'Horta, l'Associació Veïns de Montbau, la de Sant Genís, la del Parc de Vall d'Hebron, les diferents entitats de la zona, per veure que la resposta sigui el millor pels veïns i veïnes, és deixar un autobús petit que faci el recorregut per Sant Genís i fins al Mercat d'Horta, com anteriorment havia fet el 112, el que passava el 112 feia la volta a la plaça Eivissa, com que la plaça Eivissa ja no es pot fer la volta, en comptes de la plaça Eivissa seria el Mercat d'Horta. Però en tot cas la idea seria recuperar l'anterior 112. L'altra línia, la idea seria mantenir el bus des de Canyelles, Font del Gos, Horta, i que pugés fins a Montbau. I el recorregut de tornada baixés des de Montbau, Horta, i se'n tornés cap a Canyelles. Aquesta és una proposta que bàsicament el que fa és recuperar les línies, l'estat de les línies anterior a la fusió de les dues, el 112 i el 185, intentar recuperar-ho, i és una proposta que estem treballant, que no està tancada, però que sapigueu que la idea va per aquí. La millora és que aquesta línia que donaria el servei de Canyelles, Font del Gos, Horta i Montbau, la idea és que sigui un bus midi, que és
uns busos més grans, com el bus de barri de Sant Andreu, per exemple, que és més gran que els petits del tot, però no tan gran com els autobusos normals. Aleshores, veiem que un barri com Horta, que hi ha molta població i que el 185 sovint va ple, amb un bus midi el servei seria millor. I aquesta és la línia que estem treballant. Dividir la línia en dos, un quedaria amb busos petits des de Sant Genís fins al Mercat i l'altre Montbau-Vall-d'Hebron, Horta, Font del Gos-Canyelles, amb busos una mica més grans per poder absorbir la demanda, diguem, que hi ha a sobretot al barri d'Horta. I aleshores, com que hi ha tot de preguntes de les que heu entrat per escrit que tracten el tema dels autobusos amb diferents aspectes, si us sembla, obriríem un torn específic pel tema dels autobusos, començant per la gent que ja s'ha apuntat. Us aniré cridant. Recordeu que, com que gravem les sessions per penjar-les en vídeo perquè la gent que no hagi pogut venir vegi de què hem tractat, espereu que us arribi el micròfon i parleu ben clar i ben alt amb el micròfon. La primera persona que tenim apuntada és la Lídia Galán. Aquí. Li podeu passar el micròfon? Aixeca la mà perquè es vegi bé. Ara. A veure, jo el que és en la línia 185, segons en quins horaris venen uns tipus d'autobusos amb uns esglaons enormes on no es pot accedir amb cotxet ni amb carro de compra, i a veure, és que no ho entenc. A més, no sé si són de com a món de 10 places, són com unes furgonetes grans i no ho entenc, senzillament. Perfecte, moltes gràcies. La Aurora Montner. Aixequeu la mà ara, molt bé, així us veiem bé. Si alguna cosa a mesura que anem fent preguntes ja ha sortit, dieu ja ha sortit i responem. La meva queixa és que els conductors són uns mal educats i no se'n donen compte que porten gent gran i els fan anar com ninots. O sigui, que hi ha molt atur i si no serveixen que posin gent que sigui competent. Aquesta és la meva queixa. Vale. Jo demanaria que no generalitzem perquè el col·lectiu de 3.000 o 4.000 treballadors d'autobusos no tots seran maleducats, la majoria seran molt bones persones i algun igual no tant. En tot cas, el senyor Artur Grasses, aixequeu la mà. Bona tarda. Em sent? Sí. Aprofitant que hi ha aquí la Mercè Vidal, sí. Jo li voldria preguntar, a part del que hi ha la problemàtica de l'autobús, el 185, que cada any és el mateix, la mateixa queixa. Em voldria preguntar un altre, que és l'assumpte que aquí ningú en parla, que és l'assumpte de la conya Padre Marinera de la vaga del metro, que estem sequestrats, per tant, per la part de la direcció com per la part dels treballadors, i això ja no fa un any, ni dos anys, ni tres anys, perquè aprofiten qualsevol cosa perquè ens tinguin sequestrats a molta gent que està guanyant bastants menys calés que la part de la direcció, que ja no en parlo, que la part dels treballadors, perquè l'altre dia em vaig posar en internet, i molta gent que cobra 700 i 800 euros cada mes, cada mes, i que van a treballar i cada matí es troben amb les penúries de cada dilluns, hi ha senyors que el salari mínim d'un treballador de metro se'n va als 29.000 euros cada any, que venen a resultar quasi uns 3.000 euros al mes. O sigui, que m'ho expliquin això. Li puede decir que yo soy minorista en metro. Moltes gràcies. Si us plau, mantenim el silenci. Si us plau. La senyora Maria Rosa Rubio. Maria Rosa Rubio, allà. Hi ha dues preguntes, ara fem només la dels autobusos, la resta després. Acabes de dir que només arribarà fins a Montbau. No és possible que arribi fins a la residència? Perquè hi ha molta gent que no podem caminar. Suposo que arribarà fins a la residència aquest 185. Home, si anem tothom que no podem caminar. La resta, sisplau, mantinguem el silenci, perquè si no és molt difícil de sentir el que està dient la nostra veïna. Si normalment anem quasi tothom d'aquí a Horta a la residència, no crec que ens vagi bé que pari al final a Montbau, sinó a la residència que doni la volta. Moltes gràcies. Vale. La senyora Clara Garrido. On? Que aixequi la mà, que li portarem el micro. Allà. Molt bé.
Hola. No sé si me sent. Acostis bé el micro, si parles la sentirem. Vale, me sents ara? Perfecte. Sí. Bueno, jo era qüestió dels autobusos. El 185 per on pujarà? Igual per carrer Campamor o com quedarem al carrer Campamor i tota aquesta zona? D'acord, gràcies. Alguna pregunta més sobre els autobusos? No, no, de la senyora, un segon, segon. Aquesta l'hem fet. Josep Maria García. Aquí, molt bé. Hola, bona tarda. L'altre dia vaig trobar en l'autobusos una cosa que diu, sigui el dia que sigui, molta'm amb l'autobús del barri. Diu, el bus del barri no es tura. I veig que el 185 no hi és. Hi ha tot de números aquí, que va del 111 fins al 132, però el 185 no existeix. Això estava en un autobús, que hi ha papers sí, sí. que es llegeixen. Bé, volia reiterar un cop més una petició que vaig fer, i és que hi ha dues parades de l'autobús 185 que sempre hi ha camions o cotxes aturats. I per poder-se baixar d'aquest autobús has d'anar molt de lluny o al mig del carrer. Amb la qual cosa, per baixar els cotxets, les persones grans que van en dificultats, no poden, els hi costa moltíssim. Ha d'haver algú que sigui voluntari i els ajudi a baixar. Les parades són dues molt concretes. Una és el carrer Porrera, l'altra està al carrer Lloret de Mar. Totes dues tenen aquesta dificultat sempre. Ja vaig reiterar-ho amb una altra trobada d'aquestes i veig que ha passat el temps i no s'ha solucionat. A mi em sembla que ja això que esteu a dir, jo felicito que s'hagi tornat a pensar amb el que la senyora Francina ens va treure. Ara fa 7 anys, em sembla que va ser, que ens va treure el que tenia i ens va posar un autobús pels barrufets, perquè pràcticament no s'hi cap, vull dir, els barrufets deuen hi cap per a tots, però les persones grans i d'Horta no hi cabem. M'agradaria que això, doncs, si és aquesta la proposta, i el 185 que poseu és aquell que hi havia abans, que no era ni el petit ni el molt gran, era un de mitjà, el recordarà, el que recordaves, Vicenç, tu recordaves aquell autobús? Doncs com aquell autobús hauria de ser el que necessitem. Moltes gràcies. A vostè. Per últim, dels que han entrat pregunta per escrit, el Manel Laporta, que aixequi la mà allà al final. Sí. Hola, bona nit. Parla, que se sentia. Sí, sí, vale. És en relació al 185. Hem parlat d'aquest vehicle que si s'ha de millorar d'una forma clara d'una vegada, pel que deien uns altres veïns, que no es pot accedir, que és dificultós i demés. Però atenció, també cal que siguin vehicles que no siguin massa grans. No oblidem que tots aquests carrers, com Porrera, Lloret, Edilla, Canigó, Congrés, tots aquests carrers són carrers menuts, estrets, que vehicles grossos no són de rebut. Vull dir, allà hi poden haver problema. Hi ha una escola, l'escola de la Salle. Això enllaça amb un altre problema. El carrer d'Illa és un carrer que baixa, és d'aquesta connexió que voleu evitar amb això de les Illes, que havent-hi una escola és un autèntic perill, perquè encara es convertirà i es pot multiplicar inclús l'accés de cotxes d'un cantó a l'altre. Després, el tema mateix dels graons. Com dèiem abans, els graons s'han fet molt inaccessibles a la gent. Problema gros. I el 45. Aquest, diguem-ne, amb tot el respecte, aquest invent del 45, de que de plaça Maragall vagi cap avall, considerem, penso jo, almenys parlo ara per mi, penso que no seré l'únic, que l'accés al centre de la ciutat mitjançant d'una tirada amb el 45, això suprimir-lo, ens ocasiona un greu problema en els que vivim en aquest barri. Els vehicles com el 185 i tots aquests altres, com dèiem, la proximitat als centres hospitalaris és imprescindible i a vegades dona la sensació com si ens anem llunyant una mica. Vull dir, són proves que anem fent, suposo que estan fetes totes amb la bona intenció, estic convençut que és així, però que la finalitat que veiem no pinta el clar que accepteu o que voleu que ens arribi a nosaltres. És una forma de veure-ho, penso que no sóc l'únic. No oblidem això, hi ha escoles, Edilla és un carrer estret,
s'ha de respectar el cantó d'aparcament, això de fer-ho cada 3 mesos és importantíssim, no afecta els autobusos, no afecta ningú, però sí en canvi que afecta els que vivim arran de carrer i hem d'aguantar tot el soroll dels vehicles que baixen, doncs caram, cada 3 mesos a cada cantó no afecten, ens els repartim la incomoditat entre tots i si la ciutat som tots, ho som per les verdes i per les madures. Moltes gràcies. Doncs, a veure, sobre el 185, fem una... Un segon. Sobre el 185... Fem una primera resposta perquè són molts i després s'obrirem, no patiu. Precisament, no? Perquè és un autobús que ens ha sortit a tots els consells de barri des de que hem començat el mandat, no? I recull doncs, diferents propostes de millora. Doncs, evidentment, en aquest procés de nova xarxa de bus on canviarem i acabarem de canviar tota la xarxa de Barcelona, doncs és el moment per revisar tot allò que no funciona, no? Tot allò que ens han anat arribant queixes des de diferents sectors. Estem treballant aquesta proposta de desdoblament que creiem, no? que ens pot solucionar diferents coses, no només diguem, les que ens han arribat que no funcionen, sinó d'altres llocs del districte, no? On ara mateix doncs, no hi arriba cap bus de barri, no? I que podem abocar-hi més recursos perquè puguem tenir un millor servei. Ja ho ha comentat el Pau, el nostre conseller tècnic, però la solució per aquest 185, a més, precisament pel tipus de recorregut que ha de fer per la zona del casc antic d'aquí del barri, és un autobús que no és ni dels més petits ni dels estàndards normals de 12 metres, sinó un autobús mitjà que pugui fer, o sigui, que es pugui ficar per tots els recorreguts que necessita fer aquest tipus d'autobús aquí en el barri. També es comentava, no, això, aquest tema de que aquest fulletó, no, de que el bus de barri no s'atura. Això és la informació que vam posar quan vam recuperar els busos de barri els diumenges i festius. Si recordeu, a les retallades que es van fer el mandat anterior, el 2012, es va suprimir la circulació dels busos de barri durant els diumenges i festius. És una de les primeres coses que vam recuperar en aquest mandat amb un cost d'1,3 milions d'euros per tota la ciutat. El que passa que el 185 no hi era, perquè també és un bus una mica especial i ja funcionava. No estava dins d'aquests busos que havien deixat de circular directament durant els diumenges i festius. Una altra qüestió és el tema de les de l'incivisme, no, d'alguns vehicles d'aturar-se a les parades de l'autobús i durant el recorregut del propi autobús. Recordo, per si no ho heu sentit, però estem treballant també per recuperar doncs, un vehicle que sancionarà i vigilarà exclusivament el recorregut del carril bus, vale? I vol dir el recorregut i les seves parades, no? Precisament perquè no hi hagi aquest incivisme en l'ocupació d'un espai que és exclusiu pel transport públic, i exclusiu vol dir que no s'hi pot ficar ningú més, cap més altre vehicle, únicament el transport públic, ni per aparcar, ni per deixar un momentet, ni per passar perquè vaig a no sé on. No, el carril bus és per l'autobús i punt, per cap més altre vehicle. Per tant, doncs aquest vehicle sancionador farà aquesta tasca i s'està treballant amb Guàrdia Urbana per fer aquest espai. Diguem, aquest tipus de vehicle. Això incidirà, no, en que hi haurà menys incidències i a més els busos podran anar més ràpid, perquè la quantitat de temps que es perd a l'hora de donar tota la volta a la ciutat quan se't fica de tot pel carril bus, no? Doncs no és fàcil de fer aquesta tasca. Penseu que portar un bitxo de 12 metres per la ciutat, i aquest és el normal, i de 18 els articulats,
no és una feina gens senzilla, no? I jo aquí també vull trencar una llança pels treballadors de bus de Barcelona, que sí que és cert, no? que ens arriben queixes puntuals d'algun dels nostres treballadors de TMB que no és prou acurat, no? amb el servei que fa, però sí que és cert que en les enquestes que es fan cada any a més de 4.000 usuaris, del transport públic, no són enquestes de dos o tres, una de les coses doncs, més ben valorades és el comportament dels conductors de bus, que a més ha millorat respecte de la darrera enquesta. Aquestes enquestes es fan cada any. Doncs bé, deia que portar busos i portar metros no és una tasca gens senzilla, no? I també per això comentava l'Artur Grases el tema de la vaga, no? I també és per això que els treballadors de TMB tenen un sou digne que ha de continuar sent així, perquè estan desenvolupant una tasca que no és gens fàcil, no? També convido a tothom, com ha fet aquest senyor. Sí, no, ja. Ja l'he escoltat. Igual que ha fet aquest senyor, convido tothom a que pugui entrar a la web de TMB, perquè ens diuen moltes vegades que no hem publicat sous, i això és radicalment fals, tan fals que es pot comprovar amb un parell de clics, qualsevol de vostès que pugui entrar a la web de TMB, i allà trobarà publicats tots els sous del darrer a l'últim. Perdó, del primer a l'últim. Els sous de la plantilla agregats per raons de protecció de dades, evidentment no podem donar nom i cognom dels treballadors, i els sous de la direcció amb nom, càrrec, cognoms i sou, vale? amb totes les dades. I això està publicat des de fa més d'un any, vale? Llavors us convido tots a entrar-hi. Per tant, aquesta no és una de les raons, no? que hi hagi vaga a TMB. TMB, ja ho sabeu, és una empresa molt complexa, i cada vegada que es fa la negociació del seu conveni col·lectiu, doncs és habitual que la ciutat tingui vagues. De fet, si mirem les estadístiques, en els darrers 16 anys, des del 1990, hi han hagut més de 350 convocatòries de vaga a TMB. Vale? 350 en els últims 16 anys. Per tant, doncs no és cap qüestió nova, sinó de fet és una qüestió recurrent i molt difícil, no? Doncs tots els governs hi han hagut de fer front. Reitero que el conveni que tenen els treballadors de TMB és positiu i és just, no? I això ho pot comprovar tothom, com deia, amb un parell de clics. I les propostes que estem fent no és d'una millora substancial d'aquests sous, perquè evidentment des de l'Ajuntament estem prioritzant els treballadors de l'Ajuntament que cobren sous més baixos per poder-los equiparar, com per exemple, no, estem treballant amb les condicions de les escoles bressol, etc. Però que quedi clar, no, que no hi ha cap retallada, cap privatització, cap empitjorament de les condicions laborals. Evidentment, no, doncs ells poden pensar que el que oferim no millora suficient les seves condicions, però no s'està retallant cap condició, perquè aquí, com deia, el que estem prioritzant, no, doncs són els treballadors que menys cobren a l'Ajuntament. Arribar a un acord en aquestes condicions mai ha estat fàcil, però sempre s'ha acabat arribant a acords, no? L'altre dia doncs recordava una vaga de la darrera, així més important, no, a TMB, a bus concretament, no? Doncs va durar no la negociació del conveni, sinó la vaga, més d'un any i mig, no? Amb vagues intermitents, i amb la qual doncs esperem, doncs això, podem arribar a un acord que acabarà arribant doncs tard o d'hora, i esperem que sigui el més aviat possible. Altres qüestions que s'han comentat, potser més concretes sobre el recorregut d'algun autobús. Sí, hi havia algunes preguntes. Una era sobre la necessitat d'arribar a l'Hospital de Vall d'Hebron. Precisament, tal com deia, amb el desplegament de la nova xarxa, un dels punts d'atenció especial ha sigut els centres sanitaris, i per això hi ha un nou autobús que connectarà Horta amb Sant Pau, i la proposta que s'està treballant és que aquest nou autobús que pujaria des d'Horta cap a Montbau tingués una de les parades al carrer Arquitectura, a l'entrada de les urgències,
o en algun lloc que donés aquest servei d'apropar la gent d'Horta i connectar-los amb l'Hospital de Vallebron. En tot cas, com que no és una proposta tancada, sinó que la volem seguir treballant, tindrem ocasió d'acabar d'acurar aquest aspecte. Però és un dels punts que s'està tenint en compte a l'hora de configurar aquest nou recorregut. El tema dels busos més petits, sí que hi ha els últims vehicles que s'han incorporat a la flota són més petits, i això és una cosa que nosaltres hem traslladat a TMB per veure si es pot fer algun canvi de línia, donat que la 185 és una línia molt passatge, veure si podien reubicar-los en alguna línia que vagi una mica menys carregada. Això encara estem pendents des de que ens puguin dir la possibilitat o no de reubicar-ho, però també s'ha de tenir en compte que hi va haver una desinversió en material bastant important i per tant ara no s'obren autobusos per anar-los ubicant, sinó que aquestes incorporacions d'autobusos que s'han fet són del tot necessàries a les línies on estan. Hem d'acabar de veure si podem fer algun canvi i agafar algun vehicle una mica més gran i posar-lo aquí. I estem pendents de la resposta de TMB. I per últim, hi havia preguntes més concretes del recorregut dins del que és el barri d'Horta. Com sabeu, el següent punt de l'ordre del dia és parlar de la Superilla, que hi ha una de les propostes és canvis de sentits de carrers, i per tant, si us sembla, la proposta aquesta la deixaríem per respondre després. Com que hi havia algú que demanava poder intervenir sobre el tema d'autobusos, queda alguna paraula en tema d'autobusos? No, però un segon. Aixequeu la mà i jo us dono el micròfon. No, un segon. Aixequeu la mà i jo us dono el d'això. Com es diu vostè? Montse, no t'havia vist. Vostè, com es diu? Maria Antònia. Llorenç? Com es diu vostè? Sí, un segon, només demano el nom. Algú més? No, un segon, sisplau. Només el nom. Ara la cridarem i ens explica el que... Tomàs, molt bé. I la Georgina? Vale. Tinc la Montse, Ana Maria, Maria Antònia, Llorenç, Núria, Tomàs, Georgina. Sí? I tancaríem el tema dels autobusos i passaríem al següent punt de l'ordre del dia. Com es diu? La última, eh? S'ha apuntat aquí amb el temps de descompte. Molt bé. Fem-ho molt ràpid, perquè recordeu que queda encara el punt de la Superilla i totes les preguntes concretes que no estaven a l'ordre del dia que heu entrat escrivint, amb la qual cosa que puguem parlar tots i que tothom pugui dir la seva. Siguem molt breus, sisplau. Vinga. La Montse. Hola, bona. Jo només... Aviam. Sí. Només voldria, per favor, reviséssiu el tema de les rampes. Les rampes d'accessibilitat amb les cadires de rodes. Malauradament, jo porto moltes vegades un familiar que va amb cadira de rodes i a sobre de que estàs esperant un quart d'hora o el que sigui, 20 minuts, l'autobús, si tens la desgràcia que se t'ha escapat, clar, si no trobes a cap jove o alguna persona forçuda, una persona que t'ajudi a pujar la rampa no baixa i t'has d'esperar al proper autobús. No puc dir el percentatge de que no funciona, però són molts els autobusos que de veritat mireu perquè és penós. Vale, res més, moltes gràcies. Gràcies a vostè. L'Anna Maria, que aixequi la mà, que així et portem el micròfon. Hola, bona tarda. Continuant amb el tema del 185, des del primer dia que es va imposar el 185, que es va treure el 112 i va començar el 185, va haver-hi queixes des del primer dia el primer Consell de Barri. Ara no puc dir exactament quants anys, que jo recordi 3 segur, però no en recordo quants més. Ara la queixa era de que només n'hi havia una porta. Ara realment algú se li ha acudit de posar autobusos de 2 portes. L'autobús de 2 portes, un d'ells segur no porta rampa. A veure, hi ha 2 versions. Una és que no porta rampa i una altra versió dels conductors,
és que el 99% de les rampes que sí que n'hi han no funcionen. Aquesta resposta me l'han donat a mi, eh? Amb la qual cosa a mi m'ha passat com a la senyora que ha intervingut abans. Jo he tingut que anar amb la meva mare amb la cadira de rodes i esperar el següent autobús i creuar els dits perquè vingués un autobús d'una sola porta perquè segur que tenia rampa. La meva petició directament és una, si portem des de que es va començar a fer el del 185, esperant que algú se li acudeixi de dir el que dieu ara de fer un desdoblament, que és el que ja se tenia que haver fet des del principi, perquè des del principi va haver-hi aquesta queixa, bueno, ara, quan ens tindrem que esperar perquè això es faci, perquè ara està en projecte? Quants anys ens tindrem que esperar perquè es faci? I quant temps tindrem que esperar perquè aquests autobusos de 6 places asseguts, totes les 6 places assegudes, pujant un esglaó, totes tenen un esglaó. Quant tindrem que esperar perquè aquest autobús de 6 places desaparegui i els autobusos d'un esglaó que fa més de mig metro desaparegui i torni el mal menor, que és l'autobús d'una porta, que aquest, per exemple, aquest tenia rampa. I una altra cosa és, per què triguen tants els autobusos aquests? L'autobús, el 185, hi ha vegades que l'esperes 25 minuts. De rellotge que ho posa allà dalt, eh? O sigui que no s'ha inventat. Hi ha hores en què l'autobús tindria que ser amb molta freqüència perquè va gent amb carrers de nens, amb carrers de la compra i amb cadires de rodes. I si t'has d'esperar 20 i tants minuts, penso que és massa. Gràcies. Gràcies a vostè. La Maria Antònia. Bona tarda. El 45, el que puja ara, el mateix que s'ha recorregut d'ara, el 45. O sigui, pujarà igualment, però baixarà per el recorregut. Ara fins anaves de Tolosa, no? O sigui que o sigui, no se sent bé. Aviam. Ara, deixarà desplaçat el que és el carrer Sant Antoni Maria Claret, el Joan, tot allò no hi haurà cap autobús que vingui d'aquí a Horta, com fins ara passa. El deixarà sol, no hi haurà cap comunicació. No? Li respondrem al final. Acabi la pregunta, igual que han fet la resta, i després responem a tothom. Acabo la pregunta. No, que aquella sol. Algú pot venir a revisar el micro, que no funciona? Ja està. Li ha agafat xinglot al micro, no? Sí. O sigui, aquella zona de Sant Antoni Maria Claret queda sense autobús. No. I jo... No? I el 45 baixa del territori i llavors què? Per on continua? Li respondré al final. Moltes gràcies, s'ha entès la pregunta perfectament. El senyor Llorenç, aquí davant. Hola, bona tarda. I jo us volia fer una consulta, o sigui, una observació. Sisplau, la resta mantenim silenci, que si no, no ens sentim bé. Perquè resulta que tenim un autobús de barri que dintre a poc només es falta fer els tres turons. O sigui, des de la primera versió del 185, després el van portar a Canyelles, després ara el voleu portar a residència, amb la qual vol dir que estem tenim un recorregut que és molt més gran, per lo que es veu no s'ha augmentat el número d'autobusos, con lo qual el temps que una persona de pas que teníem abans ha augmentat moltíssim, resulta que una persona que a millor un veí per anar-hi des de plaça Eivissa a dalt de Valdaura, Salses o al col·legi, abans ho podia fer en 10 minuts, ara triga 20 minuts perquè a més l'autobús és parar a la plaça Cal Max a fer el descans obligatori. Con lo qual, o sigui, me sembla molt bé que tinguem que reaprofitar els mitjans, el que no és a costa de deixar de donar servei, perquè sí, clar, si ara resulta que l'autobús, si no l'augmenten amb el nou recorregut, ha de passar, com passarà cada 20 minuts més o menys, moltes vegades, doncs passarà cada 30. I després, sobre el tema de la xarxa aquesta nova, hi ha una cosa que tot es pot millorar, i s'ha de buscar el millor servei per als autobusos. Ara, em sembla que és matar mosques
amb bales de canó, quan tu agafes, per exemple, un carrer, com és el recorregut que fa ara l'UB21, se li ha posat un meravellós carril bus des de més amunt d'Horta fins a la platja, carrers històricament no tenien cap problema de trànsit, ara resulta que com tens un carril que està ocupat per un autobús que passa cada 8 o 15 minuts, ara aquests carrers tenen problemes de trànsit. I t'estic parlant, per exemple, un recorregut que en dels 10 quilòmetres de carril bus que té més o menys, potser un o dos estan ocupats per més d'una línia. Jo l'he passat alguna vegada, al mig del carrer Espronceda tens un canvi de rasant, mires per el mirall, no veus cap autobús, arribes al final, tornes a mirar per el mirall, veus el resto del carrer i no tens cap autobús. I tens un carril mort allà. Em sembla molt bé que els carrils bus s'aprofitin quan hi ha molts autobusos, però per una línia no fa falta. Gràcies. La Núria, que aixequi la mà. Espera el micròfon. Jo només demano que el 185... No, però apropa't el més, perquè això es grava en vídeo. Que el 185 arribi a la residència. Fa 6 anys es va lluitar molt que el senyor... Recorda, no? Sí, que anava en colla 6 anys. I ara que ja estava bastant bé, que arriba a la residència... I apropa't el micro, sisplau. Sí, ja, és que estic molt nerviosa i com que no m'aguanto... No passa res, no. Només de pensar que no arribi a la residència, que almenys l'agafem aquí... Vale, ja s'ha entès. Que arribi. I el 45 també que arribi a Sant Pau, perquè per desgràcia han d'anar també a Sant Pau. Però la meva segona residència... La residència. D'acord, moltes gràcies. El Tomàs, aquí davant. El Tomàs, aquí davant. Hola, bona tarda. La majoria ja... Mantinguem una mica de silenci, si us plau. Som molts a la sala, hi ha gent que està marxant, marxeu, no passa res, però intentem fer-ho amb silenci perquè el Tomàs pugui dir-nos el que pensa. La majoria ja l'han fet, el que jo havia preguntat, però ho torno a preguntar una altra vegada. El que han dit del 185, si ara posés el 112, però passa en vez de a cada esos minutos, passa a cada 30 minuts, arribarem pitjor a los llocs. Després un altre, el 45 que han dit també a l'Hospital de Sant Pau. Com enllaçarà des de Navas de Tolosa la gent que vulgui anar allí a Sant Pau? Si perd l'autobús que va endavant, que sigui el 47 o alguna cosa així que havien dit que canviaven, o no sé què, si ho perd, com arribaran allà a l'hora? Esa és la pregunta. Perfecte, moltes gràcies. La Georgina, si us plau, estava allà al final. Hola, el meu tema és, segueixo amb el 45, segons deia també la senyora Maria Antònia, a veure si a mi se'm sent millor. A veure, jo és que no sé si ho he entès bé, perquè si ho he entès així, em sembla que... Bueno, no se'm sent ara, no? Que des de Nava, o sigui, des de la plaça Maragall, baixa Navas. A mi em sembla que teníem dos autobusos, un 19 i un 45, que ens portava al centre. No puc entendre com ara ens direu, suposo que la contestació serà aquesta, que baixem d'aquest autobús, agafem un altre i fem el transbordo amb un H. Jo això no puc entendre-ho, quan tota la vida el 45 i el 19 anaven directes. I per últim, la Bàrbara, aquí davant. Bona tarda. Sisplau. Jo volia... Així, perfecte. Jo volia demanar, a veure, quin recorregut... Sisplau, no se sent a la veïna que està intentant dir la seva, sisplau, mantinguem el silenci. Quin recorregut farà ara, pel que, si pujarà pel carrer Campo Amor o per quin carrer es pujarà? D'acord, ara ho tornem a explicar. Vale, intento respondre el més ràpid possible. I ara se m'ha... el mapa. A veure, el tema de les rampes i de abans sortien marquesines, coses així més concretes, nosaltres quan els veïns i veïnes, els usuaris de l'autobús ens ho aneu dient, nosaltres ho anem traslladant a TMB. TMB té una flota que és 100% accessible, per tant no hi ha autobusos que no tinguin rampa, el que sí que hi ha alguns autobusos que no funciona la rampa, i això a mesura que ho anem detectant, a mesura a,
a mesura que ho anem detectant, perquè ens ho dieu vosaltres, ho anem traslladant a TMB perquè facin les reparacions adients. Perquè, sisplau, jo he escoltat a tothom, si no ens escoltem entre nosaltres és molt difícil fer una reunió amb tantíssima gent. Aleshores, no cal que estigueu d'acord amb el que dic, però com a mínim deixar-me acabar la resposta perquè la gent que ha fet les preguntes té dret a rebre-les. Transports Metropolitans de Barcelona té una flota d'autobusos que és 100% accessible, però hi ha rampes que no funcionen. Això és un tema que està detectat i que s'està treballant. Durant 4 anys la inversió en manteniment d'infraestructures de metro i manteniment d'autobusos va baixar gairebé a zero. Això a la llarga acaba afectant, primer, que la flota té una edat més gran i per tant cada cop els passos per revisions i manteniments són més sovintejats, i segon, que hi ha avaries que es fan més cròniques. Ara s'ha fet l'esforç amb diners, amb pressupost municipal, d'augmentar aquestes inversions que fa TMB en material mòbil com autobusos i en manteniment d'estacions de metro, etc. Però això és una cosa que el manteniment, quan es deixa de fer, es veuen els resultats negatius pel servei al cap d'uns anys. En tot cas, nosaltres hem posat al dia la inversió necessària per manteniment d'autobusos i per fer aquestes reparacions el més aviat possible. Ara mateix estan invertint més de 30 milions d'euros aquest any amb nous autobusos, amb compres necessàries per donar el servei que requereix una ciutat com Barcelona. El tema del 185, del tipus de vehicle, precisament perquè vam rebre les queixes de que el vehicle era petit, de que una porta, dues portes, una rampa, tres escraons, vam començar a treballar. Us deia, els busos de barri els començarem a treballar ara, amb Horta i Montbau i Sant Genís ho hem començat a treballar abans que amb la resta de barris, perquè és un tema molt recurrent, que venia d'antic i que enteníem que aquesta fusió de les línies no s'hauria d'haver fet, i per tant el que volem és recuperar un servei millor d'autobús pel barri d'Horta. Per fer-ho, la proposta és que el que ara és el 185 quedi dividit en dos. L'antic 112, que quedaria amb un bus petit amb les mateixes freqüències, amb el mateix horari que faria des de Sant Genís fins al Mercat d'Horta, perquè no pot anar a la plaça Eivissa com anava, perquè ja no es pot girar, i l'altre, que quedaria com està, afegint recorregut fins a Montbau, que serviria també per anar a la residència del Vall d'Hebron. I aquest tros seria amb les mateixes freqüències i amb un autobús midi, que és més gran i que per tant la capacitat de portar gent i transportar-nos seria més alta. Per fer això cal augmentar el nombre d'autobusos a la línia, perquè si dividim en dos, augmentem el recorregut, no surten els números. Per tant, cal fer una aportació extra per afegir algun autobús a la línia. I és per això que s'està treballant una proposta de recorregut que intenti solucionar el problema que tenim a Horta, que és que els autobusos és petit i tenim molta gent. A Montbau, que és que no hi ha servei de proximitat d'autobusos. I això és el que estem fent ara. A mesura que anem tinguent aquesta proposta més treballada, anirem compartint-ho amb vosaltres. La nostra proposta seria implantar-ho el més aviat possible, però a dia d'avui no tenim un calendari. En tot cas, serà... Abans us deia que la implantació de la nova xarxa de bus serà o aquesta tardor o la tardor que ve, i la implantació d'aquests canvis seran amb aquest marge, diguem. Un segon. Acabo. És que si no podem entrar en un debat, perquè si no, no acabarem. En tot cas, el calendari no el tenim definit encara. Quan el tinguem, us l'explicarem als veïns i veïnes. La proposta és fer-ho en paral·lel a la implantació de la nova xarxa, i per tant, entre la tardor d'aquest any i la tardor del vinent. I per tant, la proposta és mantenir les freqüències, que també era una cosa que es preguntava. Precisament perquè no volem que el bus de barri faci els tres turons, una mitja marató i torni, giri i tombi, fem la proposta de dividir el bus de barri, que actualment s'ha anat estirant, amb dues línies que donin un millor servei. I això és el que entenem que ha de ser un bus de barri, un bus que doni servei a un, dos, tres barris, no des de Canyelles fins a Sant Genís, passant per tota la zona nord del districte d'Horta-Guinardó. I és per això que fem aquesta proposta. Precisament el carril bus el que fa és, nosaltres l'aposta per una nova xarxa de bus és que el bus vagi més ràpid. Ara tenim uns autobusos que van a uns 12 km per hora, que és una velocitat lentíssima en comparació amb altres ciutats d'Europa, i precisament el que es fa amb la implantació de nova xarxa, a part de redistribuir els recursos, és també
prioritzar els autobusos en la via pública i que per tant hi hagi més carrils bus, que per tant hi hagi prioritats semafòriques pels autobusos i que per tant l'autobús vagi més ràpid per donar un millor servei. No és només canviar les línies, sinó també facilitar el moviment dels autobusos a la ciutat. Una cosa que demostra que la nova xarxa funciona i que ara la regidora em recordava és que cada cop que s'ha implantat una fase de la nova xarxa de bus, i ja se n'han implantat 4 des del 2012, el servei d'autobusos ha anat guanyant passatgers. Amb les línies de nova xarxa sempre s'han guanyat passatgers, perquè guanyem passatgers que actualment no estan agafant l'autobús perquè l'autobús no és un servei ràpid i àgil, i per tant la implementació de les 4 fases anteriors demostra que l'autobús millora la seva valoració i guanya passatge de gent que no agafava l'autobús. Precisament perquè l'Hospital de Vall d'Hebron és un punt central en la mobilitat dels barris de l'entorn, la proposta és connectar directament amb aquest nou autobús que faríem. Com que encara no hi ha una proposta, doncs això ho haurem d'acabar de veure. De tota manera, també la setmana passada es va presentar per part de la Generalitat un projecte de nou Hospital Vall d'Hebron que tira els murs i que genera més permeabilitat. I per tant, serà més fàcil accedir a l'Hospital de Vall d'Hebron des dels costats. En tot cas, haurem d'anar veient com avança aquest projecte i com avança la nova línia aquesta que us estem explicant que posarem. Després, el tema de la connexió amb Sant Pau. Precisament per connectar millor Horta amb Sant Pau es fan canvis a la nova xarxa de bus, perquè ara mateix el 45 és cert que va a Sant Pau, però va a Sant Pau el modernista, que ja no dona servei mèdic. El servei mèdic s'ha traslladat a Sant Quintí amb ronda, que ara des d'Horta és impossible anar-hi directament amb autobús. Precisament per això hi ha una línia, que és la B23, que anirà tot Avinguda de l'Estatut, Lisboa, Tajo, Maragall, Llobregós, i farà el recorregut del 39 fins al carrer Cartagena i baixarà a petar a la ronda amb Sant Quintí per anar a la porta de l'Hospital de Sant Pau, perdoneu, des d'Horta. I per tant, la connexió amb Sant Pau no és que empitjori, és que millora substancialment, perquè el 45 ara ens porta al recinte monumental, no al recinte hospitalari, que és el que es vol connectar millor amb els barris. Les freqüències, la idea és que les dues línies quedin en freqüències similars a les que tenim ara i amb el mateix horari, que també el 185 té un horari més ample que la resta de línies de bus de barri, per tant la idea és mantenir-ho. I el tema de la connexió amb el centre i les línies de Paraclaret, sí que queden línies per Paraclaret, per exemple el 19 segueix passant per on passa, en alguns trams també el 50 o el 51 que passen per Maragall des dels 15 passen per allà, i per últim, la línia B23 també passarà per Paraclaret per anar cap a baix. Aleshores, si us plau, bàsicament el que fa la nova xarxa és canviar el model de transport amb autobús actual. Ara cadascú té les seves línies de referència i la proposta, insisteixo, que s'està treballant des de l'any 2008, que es va començar a implantar el 2012 i que ara el que fem és seguir amb una planificació que ja estava prevista des de fa molts anys, és canviar el model. Ara no anirem amb cadascuna de les línies que cadascú té a prop de casa, sinó que funcionarem amb una xarxa com actualment el metro. I això sí que implica que en alguns casos, no en tots, haurem de fer un intercanvi. Per tant, per anar al centre s'haurà de fer un intercanvi, però fins i tot fent aquest intercanvi, la nova xarxa, com que millora les freqüències, trigarem menys temps des d'Horta al centre que amb els recorreguts actuals. Un moment, sisplau. Queda encara molt consell i encara queden moltes paraules per donar. Acabem amb aquest tema i comencem. Per últim, hi havia preguntes específiques sobre el recorregut del 185 dins del barri d'Horta, que ja he dit que ho parlarem amb el següent punt, que l'explicarà ara el Víctor, sobre els possibles canvis de carrer que hi hagi amb la implantació de la superilla. I per tant, com que hi ha possibles canvis de carrer, en parlarem ara. Si us sembla, tanquem el tema dels autobusos i el bus del barri. No, la reunió es fa per seguir treballant amb els temes que la comissió de seguiment ha valorat que eren importants. Jo us demanaria una mica de respecte, perquè l'ordre del dia té 4 punts.
Silenci, sisplau. L'hem escoltat a vostè. Vostè ha pogut fer una pregunta. Tenim molts veïns que han entrat preguntes per escrit. Volem arribar al final del Consell i que tothom pugui parlar, perquè els veïns han entrat moltes preguntes i han... No, disculpi, l'hem escoltat a vostè, li hem donat la paraula, tots els veïns l'han pogut escoltar. I ara continuarem amb el Consell, amb la resta de punts que no hem posat nosaltres, repeteixo, amb les entitats del barri. Parlem de quins són els temes que s'han de tractar i, evidentment, doncs els tractem amb la participació de tothom. Comencem amb el següent punt, que és la Superilla, i hi ha molta gent que també vol participar-hi. No hi ha. Sí, per això ho hem explicat. Comencem, expliquem el procés de la Superilla, que hem estat parlant, de fet, en molts consells de barri ja ha sortit el tema de la Superilla. Que sapigueu que hi ha un procés en marxa. Vinga, silenci. Hi ha un procés en marxa on estan participant des de fa molts mesos diferents entitats del districte. L'associació de veïns, la coordinadora, les associacions de pares i mares, associacions juvenils... Estem desenvolupant un procés de pacificació a diferents àrees de la ciutat. Aquest tipus de peatonalització, no? que s'està fent, doncs, amb qualsevol ciutat del món, i que de fet a Barcelona no és nou, perquè ja es va implantar, ja se'n van implantar les primeres superilles al districte de Gràcia fa més de 10 anys, i de fet el que es va haver de fer allà, no? Doncs va ser córrer i implantar-ne més, no? Perquè van tenir, tot i una diguem, discussió inicial, perquè és un procés transformador, no? I els canvis, doncs, no és fàcil acostumar-s'hi, no? Doncs van tenir molt bona acollida, i ara avui a Gràcia no ens imaginem els seus carrers com eren abans de la Superilla, tots plens de cotxes i que no s'hi podia passar. Per tant, aquest procés ve de lluny, no? I en el pla de... Silenci, sisplau. A veure. Vinga, seguim. En aquest procés, que recordem bé de lluny, el Pla de Mobilitat Urbana de Barcelona va ser aprovat al mandat anterior, va ser aprovat el mandat anterior amb els vots de tots els partits de l'Ajuntament, excepte un. Per tant, un pla amb moltíssim consens, impulsat per l'equip anterior de govern i amb el consens veïnal de més de 2 anys de participació. Aquest document, doncs, ja fixava la pacificació a futur, no? de Barcelona, on tota la ciutat estaria organitzada en aquest esquema de superilles. Tota la ciutat, tots els barris, tots els districtes. ¿Vale? Aquest pla, que com deia, es va aprovar el mandat anterior, responia a una necessitat molt concreta, no? que té la ciutat, que és anar reduint progressivament l'espai disponible pel vehicle privat. Això vol dir... Reduir l'espai del vehicle privat vol dir reduir l'espai pel cotxe. I per què? No? Doncs perquè el cotxe, com sabeu, és la principal font de contaminació atmosfèrica a la nostra ciutat. De fet, tenim... Silenci. Perdoneu, però no ho dic jo, que ho diuen tots els... Silenci, sisplau. Que ho diuen tots els instituts d'investigació. De fet, a Barcelona tenim la sort de tenir instituts d'investigació en epidemiologia ambiental dels més punters del món, no? I les investigacions, doncs, mostren que clarament, de fet, les mesures de la contaminació atmosfèrica són accessibles a tots els punts de medició des de la web de l'Ajuntament, i allà es pot veure com de forma sistemàtica Barcelona incompleix reiteradament la normativa de contaminació atmosfèrica de la Unió Europea. No ja les recomanacions de l'OMS, que encara són més restrictives. La normativa europea, no? Doncs es basa en uns criteris mínims, i a Barcelona ni tan sols
arribem a complir aquests criteris mínims de contaminació atmosfèrica. Per tant, aquest pla de mobilitat, no, que està basat en la eina, en una eina principal, no, que són les superilles, com a diguem-li superilles, diguem-li peatonalització, no, de bona part de la ciutat per restar-li espai al cotxe i que per tant puguem arribar a reduir les emissions en un 30%, que és el que necessitem simplement per arribar al llindar de la legalitat, no ja per complir, com deia, les determinacions de l'Organització Mundial de la Salut, que encara hauríem de reduir el vehicle privat doncs, molt més. No? Doncs, com arribar, no, a tota la ciutat coberta de superilles, doncs, és una qüestió que portarà molt de temps, pacificar tot Barcelona, doncs, és una qüestió que portarà molts anys, però evidentment per algun lloc s'hi ha de començar, no? Doncs en aquest mandat s'ha previst l'actuació d'aproximadament unes 5-10 superilles a diferents punts de la ciutat, no? Doncs per anar avançant, com deia, en aquesta ciutat més pacificada, amb més espai públic per la gent, no? I amb menys espai públic pel vehicle privat. No? De fet, hi ha una qüestió que molts i moltes desconeixem. No? Com que els nostres carrers estan plens de cotxes, sembla que sigui, o sigui, cotxes aparcant o cotxes circulant, sembla que aquest sigui la forma prioritària de desplaçar-nos a Barcelona, i no és cert. De tots els viatges que es fan a Barcelona, fins i tot comptant, com deia, els viatges d'entrada i sortida de la ciutat, no només els moviments interns, fins i tot comptant els viatges d'entrada i sortida de la ciutat, de tots els viatges diaris, només un 24% es fan amb cotxe o moto, amb vehicle privat. La resta de viatges es fan gairebé tots en transport públic i sobretot caminant, que és una cosa que oblidem molt. No? I precisament a Barcelona, per donar més espai al vianant, necessitem necessitem peatonalitzar com més àrees millor, no? I en aquest tipus de política hem anat avançant. Com deia, doncs tot és un camí, no es farà tot d'avui per demà. Complir la legislació en matèria de contaminació atmosfèrica, doncs és una qüestió, vull dir, no és cap caprici, evidentment. De fet, la contaminació atmosfèrica és el principal problema de salut pública de Barcelona, i si arribem a complir amb la legislació ambiental, ens estalviaríem més de 650 morts prematures anuals. No riguin perquè no m'ho invento jo. Això ho diuen tots els hospitals que de fet estan col·laborant amb aquesta mesura, que ha rebut, no, doncs el suport explícit dels col·legis de metges i pediatres, que fa molt de temps que venen demanant mesures contundents contra el vehicle privat, si us plau, a la ciutat. Jo abans ja ho he dit, no cal que estiguem tots d'acord amb tot, però sí que cal un mínim de respecte per les persones. Estiguin aquí a la taula explicant la introducció de per què el punt de la superilla està a l'ordre del dia i per què s'està treballant en aquesta línia, o siguin els veïns i veïnes. És molt difícil que ens entenguem 100 i escaig persones en una sala mentre hi ha un rumor de fons que no permet sentir el que s'està explicant. Per tant, jo us demanaria que deixem que es faci l'explicació inicial, que després obrirem el torn perquè tothom pugui dir la seva, i que, si us plau, respectem els uns i els altres cada cop que algú estigui fent ús de la paraula. Sisplau, mantinguem aquest mínim de respecte entre persones. Sí, de fet, crec que no caldria fer burla d'una qüestió tan seriosa com és la salut de tothom, perquè a Barcelona, com deia, silenci, sisplau. A Barcelona, com deies, podrien evitar ni més ni menys que 650 morts anuals per malalties coronàries, respiratòries i càncers causats directament per la contaminació atmosfèrica. I això seria simplement si arribem a complir els límits legals de contaminació. Hem de fer-nos a la idea, necessitem viure en una ciutat que no ens mati, perquè hi ha molta gent que es mou amb vehicle privat,
no és tothom, però en canvi tothom respirem i per tant tothom ens veiem afectats per la contaminació atmosfèrica, especialment els més petits i la gent més gran, que és la més vulnerable a aquest tipus de, contaminació, com deia, que té sèries afectacions a les vies respiratòries i en malalties com asmes i etcètera, no? Que cada cop tenen una presència doncs, més important a la, societat. Com deia, el procés d'aquesta pacificació doncs, a Horta ha començat fa molts mesos, no? I s'anirà estenent durant els propers anys a la resta de la ciutat. I si us sembla passo la paraula al Víctor Valls, que explicarà tot aquest procés, com l'hem estat fent i amb qui hem estat participant ja activament amb les entitats doncs, més destacades del barri. Gràcies, regidora. Bona tarda de nou a totes. Era voluntat nostra poder-vos ensenyar una mica el que ha estat el procés de participació i quina ha estat la proposta inicial, proposta màrtir, en el sentit que és una proposta modificable en tots els seus sentits, amb la qual hem estat treballant aquests darrers mesos. Com deia la regidora, els criteris generals de ciutat pel qual hem d'actuar sobre la pacificació del trànsit i l'empoderament de nou de les persones sobre el que és aquest espai de la ciutat davant del vehicle privat i rodat, doncs s'apliquen també al barri d'Horta. Tenim present que bona part del barri ja forma part d'un gran àmbit de circulació intern definit per uns carrers que marquen el que nosaltres diem la superilla. Aquests carrers que marquen aquest àmbit són el carrer Tajo, o sigui, des d'entrant des de Passeig de Maragall quan arribem a l'entrada del barri, tenim per un costat cap a l'esquerra el carrer Tajo, el carrer Lisboa, l'avinguda de l'Estatut, tot el que és el Passeig Vall d'Aura fins a arribar-hi a Passeig Vall d'Aura, el que baixa cap a Nou Barris, el Passeig de Fabri Puig, tota l'entrada cap a cap al carrer Cartellà i un altre cop al carrer Tajo. Tot aquest àmbit que queda intern, aquests vials bàsics de la ciutat, és el que nosaltres anomenem la superilla d'Horta o el que ja és la illa d'Horta. Aquests objectius generals en el barri es concreten sobretot en dues qüestions que han estat treballades ja des de fa anys, perquè ja n'hi havia una demanda per part de l'Associació de Veïns de continuar la pacificació de carrers en l'àmbit del barri, i el que veiem clarament són dues qüestions. Una, n'hi ha bastant número de vehicles que fan servir el barri d'Horta només per creuar-lo per sortir cap a la ronda de dalt, ja sigui en sentit Besòs o en sentit Llobregat. També n'hi ha alguns que ho fan des de, en el sentit horitzontal, per dir-ho d'alguna manera, ens creuen des de Nou Barris també cap a sortir al túnel de la Rovira, creuant pel mig també del barri d'Horta. Objectiu llavors que marquem és evitar aquest trànsit rodat que no és propi del barri, que no és d'entrada i sortida del barri, sinó que només ens creua i que ha d'anar per les vies bàsiques. Segon objectiu, a Horta, tot i que podríem veure que els peatons, els ciutadans tenim molt d'espai, realment no és així. La major part dels espais són voreres petites, molts carrers i no tenim gairebé espais i zones verdes i zones còmodes per ser-hi, comprar, fer vida en el barri. I el que preteníem era com poder guanyar algun espai més amb les menors afectacions possibles i el màxim guany ciutadà. Per això també s'havia previst una zona d'actuació sobre l'espai públic més intensa que la resta del barri, perquè no podrem abordar-ho tot el que voldríem fer o tot el potencial que donaria aquest mandat, sinó que serà una feina de la ciutat i del districte també pels propers mandats. Aquest àmbit d'actuació és, primer, des d'Eduardo Toda, tot el carrer Feliu Codina i el carrer Chapí, continuar amb el que ha estat la peatonalització del casc antic, és a dir, treballar sobre plataformes úniques en aquells espais on la gent, veïns i veïnes del barri, comprem, fem ciutadania i tenim més activitat. És a dir, naturalitzar el que ja fem, que és utilitzar molt aquests carrers i
fer-lo sobretot a peu, que és com anem a comprar i com anem a les nostres entitats, als equipaments cívics, etc, etc. Això aconseguiria poder lligar la zona ja peatonalitzada. Peatonalitzar no vol dir que no puguin passar els vehicles, vol dir que no són plataformes úniques on la prioritat la tenim els vianants. Per tant, continuar aquesta peatonalització i assistent en tota la part del casc antic per poder lligar per darrere de la biblioteca i del carrer Combinació, ara ja també fet com a plataforma única, i poder-ho estendre pràcticament fins a la vorera, fins a la cantonada d'aquí d'Eduardo Toda amb Feliu Codina, com a actuació d'impacte sobre l'espai. Després també es preveuen actuacions que limitarien aquest pas rodat de vehicles que no són del nostre barri. I això ho proposem fer amb una actuació en l'accés del barri pel carrer Fulton, també amb una plataforma única, almenys tot això estem encara veient com quina és la magnitud de tot el que es pot abordar, però la nostra voluntat és poder actuar també en l'entrada del barri amb una plataforma única per dissuadir aquest trànsit que ha d'anar per les vies bàsiques i no ha d'entrar al barri. Aquestes voreres passants, aquests espais on el peató té la prioritat per sobre el cotxe, també els voldríem estendre a alguns altres punts d'aquesta superilla. Per exemple, un punt conflictiu que tenim en el passeig de Faripuig amb el carrer Canigó, on fins i tot n'hi ha bastant de gir fora, o sigui, un gir il·legal que es produeix a esquerres, ara ja no tant perquè s'han posat de nou els sevillanos aquests al mig del gir, però de tant en quant s'han d'anar reposant perquè van desapareixent, perquè n'hi ha vehicles que fan aquest gir de manera incorrecta i també el volem evitar. Doncs evitar aquestes possibilitats fent també aquestes voreres passants on sigui el cotxe on s'hagi d'aixecar per entrar en l'àmbit del barri, i m'agradaria poder-ho ensenyar també tot això, estamos trabajando en ello. També dins d'aquestes propostes, una altra seria obrir el carrer Baixada de la Plana al carrer Tajo Lisboa un altre cop. I dic un altre cop perquè estava obert, es va fer aquella vorera passant que hem guanyat tots i totes molt, perquè per anar a comprar normalment ens va molt bé tenir molta vorera, però també ara considerem que després de la peatonalització i pacificació de tota la plaça Eivissa, els cotxes actualment estan fent un pas per tota aquesta zona peatonalitzada al voltant d'uns 200 i pico metres, que podríem evitar fent-lo sortir directament des de la Baixada de la Plana al carrer Tajo Lisboa un altre cop, mantenint per això també la vorera passant. Com us deia, dos objectius bàsics. Un era aquest d'evitar el trànsit intern. Molt bé, per fi. Gràcies. Ara l'hauré de trobar. Aquí, un moment. Aquesta seria a l'àmbit de la nostra superilla. El que us deia, la ciutat està composada de moltes superilles, de petits àmbits de circulació que es gestionen, que s'haurien de gestionar ells mateixos, i el trànsit de la ciutat hauria de circular per l'entorn d'aquests vials. Aquests són els àmbits de superilla que la ciutat ha decidit estudiar i tirar endavant. Com veieu, no podem abordar tota la ciutat, dins de les superilles tampoc podrem abordar totes les actuacions que farien òptima aquesta peatonalització, aquesta pacificació, però sí que la definim i no deixarem escapar l'oportunitat de que en el nostre districte el barri d'Horta pugui gaudir d'aquestes millores. Per fer això hem hagut d'estudiar, teniu penjada també a la web que és accessible, tota una diagnosi de la qual ens hem basat per poder fer després les propostes. Aquesta diagnosi ha estat des del principi també a disposició tant del grup impulsor com de les persones que han pogut participar o que s'han volgut interessar, i aquesta és una diapositiva perquè veieu que hem tingut en compte doncs, tot el que succeeix dins d'aquest àmbit. Tenim situats tots els equipaments, ja siguin públics com privats, tenim totes les escoles, els centres sociosanitaris, els centres d'entitats socials, etc.
com us deia, l'objectiu és evitar que el trànsit rodat que no sigui del barri ens creui i per tant disminuir així el trànsit que passa per dins de la Superilla. Per això n'hi havia una proposta que deia abans màrtir, és a dir, de la qual amb el procés participatiu, amb tot el recull de les propostes, amb totes les advertències que tenim per part de la ciutadania, doncs ara mateix està en treball de modificar i de presentar properament els nous treballs amb les evidències que ens han donat aquest procés participatiu. Però bàsicament seria, sobretot, eliminar dos punts que tenim de doble sentit en el barri i que realment són bastant perillosos, i aquests serien la doble direcció que tenim actualment en aquest punt d'aquí, que és Feliu Codina entre Eduardo Toda i Mestre Dalmau, i per tant fer només un únic sentit de direcció enfrontant-ne aquí els dos sentits. Una altra doble direcció important que tenim ara i que evitaríem és aquest punt d'aquí a Chapí Combinació, que ara mateix és pujada i baixada, és actualment pujada i baixada i per tant també hi ha ara mateix un punt de conflicte en les càrregues i descàrregues, en el trànsit de les persones per allà, en aquell punt tothom creuem per on volem i pràcticament tothom també descarrega on vol i per tant és un punt a ordenar. Per poder evitar aquest trànsit intern esperem que una modificació dels sentits dels carrers facin més llarg el trajecte intern que extern per arribar a la ronda. Per tant, la proposta de sortida proposava invertir els sentits de trànsit del carrer Campo Amor fent-lo de baixada i el carrer Eduardo Toda fer-lo de pujada. N'hi ha diverses possibilitats. Es poden fer de pujada i baixada altres carrers. El procés participatiu el que ens està evidenciant és que n'hi ha més possibilitats que no únicament aquesta i per tant totes estan en estudi. Ara mateix seguim pensant que per evitar el trànsit de cotxes que no són del barri la millor manera és posar-s'hi difícil, que sigui més difícil arribar a la ronda de dalt passant pel mig del barri d'Horta quan no ets veí del barri i que et sigui més fàcil fer-ho per la part de fora. Per tant, totes aquestes mesures van buscant aquest objectiu. Que sapigueu que aquestes són les que estem treballant actualment en les diferents sessions de treball. Això ho passaré perquè ho hem estat veient. És l'estudi de les diferents possibilitats d'entrar i sortir a les diferents zones d'aquest àmbit, donant garanties de que tothom pot entrar i sortir com no podia ser d'una altra manera, perquè en aquest projecte no s'impedeix l'accés dels vehicles, sinó que es dificulta l'accés dels vehicles que no són del barri. Volia també... Aquesta és... Aquí veiem els àmbits d'actuació que us deia de guany d'espai públic. A l'eix de Feliu Codina seria aquesta marca en forma de T de color blau, que és on es pretén doncs, poder guanyar amb aquesta plataforma única aquest espai cívic sense impedir l'accés dels vehicles. Tot el carrer Fulton, carrer Horta i carrer Palafox, també amb actuacions per fer més dificultosa aquest trànsit de vehicles que només pretenen creuar el barri, i actuacions en el carrer Eduardo Toda i en el carrer Campo Amor, eren les previstes, per poder fer doncs, aquests canvis de sentit que us indicàvem. Bàsicament, els objectius de la Superilla d'Horta són aquests. Per tant, com podeu preveure, també hem estudiat doncs, quines afectacions té a tot això, no només a la mobilitat, sinó també a les diferents possibilitats que n'hi ha. Si fem passar l'autobús, ara parlàvem de l'autobús, per on passarà l'autobús del 185? Doncs si Campo Amor és de baixada, òbviament haurà de pujar per la que sigui de pujada, que en aquest cas, en aquesta proposta, es feia Eduardo Toda. Però podria ser una altra, com podria acabar mantenint-se fins a algun punt de Campo Amor. Tot això ho veurem encara en el procés participatiu que estem desenvolupant. Hem estudiat les afectacions d'aparcament, d'estacionament en superfície. En l'actuació més gran que es pogués plantejar afectaria en el total de la Superilla i tenint en compte també les vores
d'aquesta superilla, o sigui, les vies bàsiques que quedarien afectades si de cas per la nova xarxa bus, potser alguna plaça d'estacionament, el total seria al voltant de 168 places, 186, perdó, places d'estacionament en superfície. Tenim present que seria l'actuació topall, que no és la que heu vist, vale? Sinó l'actuació màxima possible, tot el carrer Feliu i Codina, tot el carrer Eduardo Toda, tot el carrer Campoamor. Per tant, no és aquesta la possibilitat que estem presentant, sinó una que no afectaria a tantes places d'aparcament com les estudiades. També, òbviament, hem procurat que totes les càrregues i descàrregues que actualment es fan es puguin seguir fent amb els vehicles, igual que ho fan ara, i per tant que tinguin accés des de totes les parts del barri en els actuals punts de càrrega i descàrrega. Dir-vos que en el procés participatiu actualment estàvem en l'impàs des de la celebració de les primeres reunions per àmbits. Ens hem reunit tant amb la coordinadora d'entitats, associació de veïns, Consell de Joventut, per fer una primera sessió de treball. Ens hem reunit amb les AMPAs d'algunes escoles, en van ser convocades totes les de l'àmbit de la Superilla, i amb el FEMHORTA, i ens hem reunit també en una primera sessió amb comerços i associacions de comerciants, i tenim prevista una segona trobada a finals d'aquest mes de maig. Aquestes trobades sectorials són les que donaran peu a una primera trobada oberta amb tota la ciutadania, en la que podem aprofundir encara més tot això que avui només us hem ensenyat, i us ho hem ensenyat per dir-vos que aquest procés de participació està obert, que les propostes es poden fer, que és bo que hi pugueu participar, que la sessió oberta a la ciutadania serà comunicada a tot el barri amb temps suficient com perquè la pugueu agendar i pugueu venir a participar. Si som tanta gent com avui, no sé si la podrem fer aquí o haurem de buscar un lloc més gran, però aquella sessió només servirà encara per continuar recollint les vostres propostes, més enllà de les que ja tenim recollides, més enllà de les que també s'han recollit en un procés, en un carrito que ha estat en diferents ocasions pel barri cercant les vostres opinions. Ha estat a les portes de les escoles també cercant les opinions dels nostres fills, les nostres filles, els nostres nens, les nostres netes. I per tant entenem que tindrem un bon recull de propostes del que volen les ciutadanes del barri que sigui el seu barri, i per tant podrem actuar amb prou consideració i amb prou tacte com per fer millores en el barri sense que això suposi el perjudici de ningú, i per tant una millora per tothom. Ara, si... Perdoneu, tota aquesta informació, igual que la nova xarxa bus, està disponible també en el web de l'Ajuntament. Si busqueu directament en qualsevol cercador i busqueu Superilla Horta Ajuntament Barcelona, us direccionarà a aquesta pàgina on teniu no només aquests documents i les actes d'aquesta sessió de treball, sinó també el document, vasto document de diagnosi, important totxo, que el podreu mirar si teniu interès sobre aquestes qüestions de la mobilitat. I com que, i si de cas quan pengem l'acte i el vídeo del Consell, podem posar allà el link perquè sigui més fàcil encara trobar-ho, tot i que ja està tot penjat. Ara obriríem un torn de paraules al respecte a la Superilla. Començarem, com abans, per la gent que s'ha apuntat, que us anirem cridant un a un, i espereu, sisplau, que us arribi el micròfon, i la resta de gent, qui no tingui el micròfon i l'ús de la paraula, sisplau, mantinguem silenci. La Laia Huguet, aquí davant. Doncs a veure, m'agradaria saber si la pèrdua d'aparcaments, a part d'això que ja és prou greu, si també tindrem la implantació de la zona verda, blava... I bueno, si puc fer altres preguntes? Sí, les no, que... No, vale, merci. A veure, m'agradaria saber també si hi ha la possibilitat de fer tot això sense tocar els aparcaments, perquè ja tenim un problema molt greu en aquest barri. I també si s'ha de canviar de sentit Campoamor i Eduardo Toda, que estan en paral·lel, perquè no sé si sou iguals. Gràcies. I, bueno, no. Sí, tens alguna més? Fes-ho. Sí, no se sap greu? Vale. No, i tant, si les fas així tan concises com les estàs fent, perfecte. I res, a veure, només un parell d'observacions. És que
el tema de complicar el trànsit perquè gent d'altres barris ho tingui més complicat i que funcioni com una mica de forma dissuasòria no és una miqueta egoista? Vull dir, a mi m'és igual si el cotxe ve de Sants o és d'Horta de tota la vida o... A veure... Ara sí? De moment... No, si tens... No, espera. Si tens més, fes-les totes, sisplau. De Superilla. Vale, de Superilla, ja eh? Sí, tota la Superilla. Perfecte. Si el participatiu... Ah, mira, ara... Doncs, a veure, quan, un cop recollides totes les propostes i quan hi hagi ja un projecte definitiu, això es podria fer, o sigui, que es podria decidir per votació dels veïns, com es va fer, per exemple, amb la plaça Eivissa? Doncs vinga. Gràcies. Gràcies, Laia. Conrad Muñoz? Vale. Doncs aixequi bé la mà, que la vegin. Jo volia fer dues preguntes. Primera, aquí a la piscina esteu fent... No, a la piscina no. No. Preguntes únicament sobre la Superilla. Sobre la illa, perquè és per un aparcament. Dic jo, si esteu fent a la piscina, com és que no feu aparcament per això de la illa? Perquè ara no podrem aparcar. Si traiem tants cotxes, on aparcarem? No és que vulgui res de la piscina, però esteu fent un forat molt gros, però no feu pàrquing. Voldria saber si aquí faríeu un pàrquing. Ja parlo de la illa i a més també volia saber que esteu traient tot això de la illa quan hi ha barris que ho necessiten més perquè aquí, segons estem molt rodejats de verd i no tenim tanta contaminació. Jo crec que primer hi ha barris més contaminants que aquí per fer tot això. Home, jo ho explico perquè veig que ho feu primer aquí i hi ha barris que estan pitjor que aquí. Que estan més contaminants. Molt bé, moltes gràcies. Maria Dolors. Maria Dolors Sauner, pot ser? Saumell? Hi ha alguna Maria Dolors? Maria Dolors. Bueno, doncs ha marxat. Cristian Arbós. Se'm sent? A veure, després de que ara m'he assabentat que Horta necessita imperiosament una Superilla perquè si no serà com una espècie de final del món, jo voldria saber determinades coses. Primer, això que acabeu de dir de que els vehicles que venen de fora, diguem-ne, limitar-los perquè els sigui més difícil accedir al barri, això també va pels proveïdors del petit i mitjà comerç? Que majoritàriament també venen de fora d'Horta a portar els seus productes als comerciants? O sigui, ja anirem a per aquests també? Comencem bé. Segon, si us ha oblidat un petit detall, és que aquest projecte inicial té un cost de 4,2 milions d'euros. Això no ho heu dit. Tercer, m'agradaria saber quin impacte tindrà el projecte de Superilla a nivell econòmic, vale, sobre el petit i mitjà comerç, cosa que aquí en aquest projecte no ho veig reflexat de cap de les maneres. També dir-vos que Horta, si té alguna cosa, és que és un dels barris més tranquils de tota Barcelona, vale? Dels més tranquils. I això us ho diu una persona que fa 43 anys que viu aquí i aquí hi ha molta gent que porta el doble d'anys que jo i que pot dir exactament el mateix. La pregunta és per què complicar-nos la vida? Per què? Comencem a fer cas d'una vegada a la gent que vivim a Horta i que no volem la Superilla? Perquè és inútil, innecessària i cara. Perquè si no, comencem a recordar el Poble Nou, el nyap que s'ha fet allà al Poble Nou, i ara no em vingueu amb el mantra de que el Poble Nou no és com Horta. Vale? Ja ho sabem que no és com Horta. Però sabeu com està acabant el projecte de la Superilla al Poble Nou? Al jutjat. Això és el que volem per Horta? Això és el que volem? Vale? Vale? Llavors, aquí hi ha hagut una veïna que ha fet una proposta molt i molt sensata que jo la felicito. Vosaltres parleu molt de participació ciutadana, de que decidim la ciutadania, etc. Vale. Pues ara podríeu tenir l'oportunitat
de la proposta que jo us faig ara, que us he fet ja des de fa temps, que és una consulta popular vinculant a Horta per veure si els veïns volem la Superilla, sí o no. És que, la... vale? Que els veïns d'Horta diuen que sí, pel que sigui, endavant, engeguem tots els processos participatius que vosaltres vulgueu. Però si la gent diu que no, és no. Comprometeu-vos amb el que vau dir en el programa electoral, que érem els ciutadans els que decidien Barcelona. Doncs ara ho podem demostrar. I un petit detallet, només, perquè no se m'oblidi, és que en 23 anys de tripartit, vale, per desgràcia, també hi havia també morts per problemes de contaminació. O sigui que el populisme, de tant en tant, el podríeu deixar de banda. Moltes gràcies. Lorenzo Mur. Hola. Hola, bona tarda. Fer-vos una, bueno, una pregunta, una apreciació, perquè jo el 2 de març ja vaig venir una reunió aquí sobre el tema de la Superilla, a final de març una segona reunió amb l'Associació de Comerciants i ara estem a mitjans de maig, o sigui, gairebé 2 mesos i mig més tard i no veig cap tipus d'avenç amb aquell projecte que porteu. No hi ha una versió 2.0 d'aquest projecte i veig que no heu fet res, vull dir, no hi ha cap evolució de totes les propostes que van fer veïns i comerciants reflexades en aquest projecte. Llavors, el que em dona a pensar és que d'aquí endavant tampoc fareu res. Vull dir, en 2 mesos i mig no s'ha implementat cap de les mesures perquè hem de creure que d'aquí a un temps se continuaran fent aquestes mesures. Moltes gràcies. Maria Rosa Rubio. Doncs això, parla... vostè ja ha parlat sobre la Superilla, deia per la illa. Molt bé, moltes gràcies. Vinga, doncs... Sí. Vinga. A veure, doncs començant per aquí. Qualsevol projecte de peatonalització implica que tant emergències, transport públic, taxis, comerciants, carrer i descàrrega, evidentment poden accedir-hi, inclosos els veïns. Tothom podrà arribar a casa seva o al seu aparcament amb vehicle privat. El que vol impedir la Superilla, no? I per això era el tema del si és egoista o no, és que, o sigui, evidentment per Barcelona tothom pot circular, però no tots els carrers de la ciutat han de servir per travessar la ciutat de punta a punta. Hem de reservar alguns carrers per al trànsit principal, per al trànsit que anomenem de pas, i la resta de carrers pacificats, no? Perquè siguin únicament per un trànsit veïnal. Això que a altres ciutats doncs, es fa de forma natural, no? Perquè ja hi ha vies més amples, vies més estretes, aquí a la ciutat que la tenim amb un eixample, amb una trama d'horitzontals i verticals estupenda que serveix doncs, per travessar tota la ciutat. Això no vol dir que haguem de deixar que per tots i cadascun d'aquests carrers no, doncs es pugui anar a la ciutat de punta a punta. Que es pugui permetre la circulació de vehicles, sí, però no que es pugui permetre la circulació del vehicle de pas. No? I d'aquí doncs aquesta idea, podem dir complicar-li la vida, podem dir que els separarem no, en uns carrers que puguin ser doncs, per arribar més lluny i altres carrers que siguin per arribar a la teva destinació. I per arribar a la teva destinació, evidentment, doncs, també estan els vehicles dels veïns i veïnes que hi visquin a l'interior. No? Doncs, tots els serveis urbans, com no pot ser d'una altra manera, doncs, continuaran afegint-hi, continuaran podent passar. Això no és més que com de la mateixa manera que quan es peatonalitza un carrer, no? Doncs aquí el que es fa és peatonalitzar-ne diversos carrers alhora i pacificar uns quants, de manera que tenim un espai, podem dir-li illa, podem dir-li com vulguem, no? Un espai més gran que abarca diversos carrers on el seu interior està pacificat. Aquí els vehicles poden accedir-hi, però són convidats, no són els que marquen la pauta de la mobilitat. Poden entrar-hi, poden repartir mercaderies, pot un taxi recollir un viatger,
però no tenen la prioritat d'ús de l'espai públic, perquè com en tots els carrers peatonals, la prioritat d'ús de l'espai públic serà per les persones que van a peu. No? Doncs aquest és l'efecte que es vol aconseguir amb els diferents projectes de peatonalització. També comentava una senyora, no, que potser millor començar per altres barris de Barcelona més contaminats. Malauradament, Barcelona sencera i bona part de l'àrea metropolitana, tota ella està per sobre dels límits legals de contaminació. N'hi ha barris pitjors i n'hi ha barris millors, però tots incompleixen la normativa de la contaminació, perquè els nivells de contaminació, com deia, són elevadíssims. No és tant com a Madrid, potser, que tenen més punts de contaminació a l'any, més pics, no? Dies en els que la contaminació és altíssima, no? I s'ha de prohibir la circulació. Cap aquí també anirem, però Barcelona, per la seva climatologia, no té tants episodis d'aquest tipus. En canvi, el que té és una mitjana de contaminació molt elevada tot l'any. És a dir, tot l'any estem respirant aire que està contaminat. I això, malauradament, ens passa a tots els barris de Barcelona. Per això, el projecte de Superilles es va aprovar per tot Barcelona. Per tant, no és que calgui participar-lo, cal participar, evidentment, la seva execució i la seva realització. Però aquest projecte, reitero que ja es va aprovar per tot Barcelona, no en aquest mandat, sinó en el mandat anterior. I aquí el que estem fent és anar executant poc a poc, doncs, tot aquest projecte perquè pugui beneficiar a tota la ciutat. Estem parlant d'un districte, no, com el nostre, que té diferents problemes de mobilitat, però la idea, no, doncs, és combinar aquesta reducció del vehicle privat en alguns carrers, no, amb la circulació lliure del vehicle privat en uns altres i també d'un reforç del transport públic, que és el que estem construint a partir de la xarxa ortogonal d'autobusos. Jo, si em permeteu, el Víctor us donarà també els detalls, no, d'alguns carrers i algunes altres preguntes que he comentat, però la idea és aquesta. No és res diferent, no, que s'estigui fent. De fet, totes les ciutats europees estem compartint estratègies contra la contaminació, no? altres ciutats de la resta de l'Estat, però també d'Europa, i doncs hem de ser conscients que hem de rebaixar els nivells de contaminació. Ara mateix, si ens preguntessin, no, si recordeu quan es va implementar la normativa del tabac, no, de prohibir el tabac als espais interiors, no, als bars, als restaurants, a les discoteques, doncs hi va haver moltíssima polèmica, hi havia molta gent a favor, molta gent en contra. Estic segura que si s'hagués preguntat, no, sobre la prohibició del tabac, molt probablement haguéssim dit que no. I avui, doncs, ningú s'imagina que puguem continuar fumant als bars, continuar fumant a les discoteques, com veiem aquelles pel·lícules antigues que fins i tot es fumava al metge, no? Doncs això, afortunadament, ja està desterrat, no, de les nostres vides, però tenim altres fums que respirem tots. No només les persones que fumen, no? I per tant, doncs, hem d'anar fent mesures per netejar aquest espai per tots, no? I per tant, aquesta Superilla no és la peça indispensable, perquè, com us deia, aquesta pacificació es durà a terme a tot Barcelona durant els anys successius, no? Però evidentment s'ha d'anar començant, no, doncs, a diferents barris de la ciutat, perquè de fet també s'aplicaran Superilles a espais molt i molt contaminats, no? Abans, quan deia hi ha barris més contaminats que uns altres, la zona de Gràcia, Sarrià, Eixample, no? Diguem, aquest punt és el que registra uns valors més alts de contaminació a la nostra ciutat. I també, doncs, hi ha projectes de Superilles previstos, no, en aquest espai que és el pitjor i el més contaminat de la ciutat, però a la resta de barris, no, doncs, com pot ser Horta, doncs, malauradament, també superem els límits de contaminació i necessitem actuacions d'aquest tipus. Víctor. Un segon, és que encara no hem acabat de fer la resposta. Un segon, que ara el Víctor segueix responent i després obrim un torn. Un segon. Igualment, si no l'hem contestada, ara ens recordarà la pregunta, que segur que no és per falta de voluntat.
sobre algunes qüestions que bueno, s'han anat tractant, però a mi m'agradaria insistir-hi. Se'ns han dit per un parell d'ocasions que portem això al referèndum. S'ha dit així, sí, sí, escolteu. Jo el que vull convidar-vos a totes és el procés participatiu. No n'hi ha millor manera de poder decidir allò que és bo pel nostre barri que participant-hi. No només havent d'escollir entre sí o no, sinó podent donar tots els matisos i podent donar tota l'opinió i totes les aportacions sobre el que considerem millor o pitjor. Perquè molt possiblement la nostra voluntat, fins i tot la del senyor Cristian Arbós, estarà molt fàcilment d'acord amb mi amb el que li cal al barri és pacificar-lo. Així ho ha dit vostè públicament. Això no deixa de ser una voluntat de pacificació en la qual podem tenir matisos tots i veure quines coses ens agraden més i quines ens agraden menys. N'hi ha preocupació i per tant no crec que sigui la solució portar a un referèndum de sí o no sense saber si hem pogut participar o no del procés participatiu, quan és molt més ric i molt més interessant per tothom poder participar d'aquest procés i acabar decidint amb un consens prou ampli com perquè la intervenció sigui adequada i satisfactòria per tothom. Ara, més qüestions. Se'ns parlava de per què es fa el moviment de canvis de sentit. I per què es vol impedir que n'hi hagi pas de trànsit en el barri? Pues principalment per dues raons que hem dit. Una, que les vies bàsiques de la ciutat dissenyades per sortir a la ronda no és el carrer Horta, o sigui, Fulton, Horta, Rectoria, Campoamor, sinó que és la via bàsica que va per Tajo o la via bàsica que va per Fari Puig. I per tant hem de poder conduir els vehicles cap a aquests punts, que són les vies que la ciutat té previstes per a aquest tipus de circulació. Això vol dir impedir l'accés a dins del barri? No, tothom podrà accedir igual, fins i tot aquell que vulgui anar-hi a la ronda i creuar-nos també podrà accedir, no tindrà un prohibido el paso al que no quiera acceder, al que quiera acceder a la ronda. De fet, podrà passar-hi. Ara, aquest trànsit no li serà tan ràpid com pel trànsit extern. I per tant, és una de les qüestions que volíem solucionar amb aquest canvi de sentits, allunyant una miqueta més d'aquest eix aquest pas. Jo no recordo ara si n'hi havia alguna qüestió més. Aparcament, sí. D'aquesta actuació màxima de 186 places d'estacionament en superfície, a la proposta que us ensenyem aquí, en aquesta T, en els carrers Feliu Codina Chapí, en el que sense tenir en compte la part de dalt de la T, o sigui de Feliu Codina al carrer Chapí fins a Campoamor, només la L, que seria Feliu Codina Chapí fins a Vent, en aquí només afectem a 18 places d'aparcament en superfície. Tot aquest àmbit peatonalitzat només afecta a 18 places d'aparcament en superfície, comptant també les places per persones amb mobilitat reduïda i les places que estan dedicades a la càrrega i descàrrega que no tenen per què desaparèixer. Ara bé, perquè veieu el guany que n'hi ha en aquest punt, centrem l'actuació més estructurant, la que més guany ha de donar, allà on afectem menys places d'aparcament. El rest de places d'aparcament queden en tot cas afectades o no, depenent de com vulguem fer passar l'autobús i els cotxes per aquests carrers que entenem que són eixos cívics, perquè ho és. El carrer Eduardo Toda és un eix cívic. Tenim a baix, des del centre esportiu municipal, l'escola Bressol, una escola concertada i a dalt de tot tenim una altra escola pública. I per tant, és un dels eixos cívics del nostre barri, com ho és Feliu Codina, perquè tenim els equipaments culturals, perquè tenim també un gran eix comercial. Jo no sé si hi ha alguna pregunta més. No, ara obrim un torn perquè hi havia un torn, aixequeu les mans, em dieu els noms amb una mica de calma i prioritzarem aquella gent que no ha parlat, perquè els que ja heu parlat ha quedat claríssim. Faig per ordre. David. José Manuel. Com es diu? I Antoni. Antoni i Antònia. Anna. I l'Antònia qui era? Aquella senyora de darrere. La de darrere, d'acord.
Anna, molt bé. A darrere? Josep Maria, molt bé. Encantat. Fillat. Baixi. Anna. Joan. Vostè, com es diu, a la sortida d'emergència? Ramona, molt bé. Molines. Llorenç. Mare de Déu. Manel. Roca. Josep. Allà al final, Lolita. I ara, vostè ja ha parlat, oi? Per això el deixava a l'últim. Oi, perdó, bueno, perdó. Com es diu? Com es diu? Tomàs. I el Cristian, l'últim. David, li passem el micro aquí. Intentem ser el més breus possible, si us plau. Idees que es repeteixin, diem, li dono tot el suport al senyor o la senyora que ho hagi dit, però intentem ser el més breus possible. Hola, a veure, jo seré molt breu perquè tampoc vull fer cap pregunta i veig que hi ha molts tons de paraula demanats. Llavors, només volia dir que amb això de la Superilla del Poble Nou, sembla que té molt mala fam la Superilla. I cal entendre, des del meu punt de vista, que la trama de l'Eixample i del Poble Nou no té res a veure amb la trama urbana de Horta, que és més de poble. I em sembla que és un pacte. Abans el carrer Horta tenia sentits de direcció, natural. A l'Eixample tot és molt més complicat perquè és una trama originalment estava pensada... Micro. No tenim un altre micro? Doncs a l'Eixample, originalment, la trama urbana de l'Eixample estava pensada perquè les zones peatonals, pels ciutadans, pels vianants, que fessin ciutat i unissin les illes de cases eren els passatges que hi havia a l'interior de les illes, que això per molts motius ha desaparegut. I llavors tractar el Poble Nou o l'Eixample és molt més complicat, però a mi em sembla que en el cas d'Horta és un pas natural que jo crec que afavorirà el comerç i afavorirà els veïns. Simplement volia dir això, res més. Moltíssimes gràcies al José Manuel, que em sembla que era aquí davant. Hola, buenas noches. Estàs apuntat, pots baixar la mà, perquè si no igual t'agafa algú aquí al l'ombro. Estàs apuntat ja? Ja? Sí, sí, endavant. En este barrio las aceras están fatal, la gente se tropieza y veo que los únicos puntos de actuación son en el lado centro de Horta. El lado de arriba quedamos ahí un poco olvidados. Aparte, el paseo universal es una de las calles con más tráfico hacia las rondas que tenemos en el barrio. Tampoco veo ningún tipo de actuación en esta calle porque parece que el lado de arriba no existimos. También que si tenemos tantos problemas con las aceras, ¿por qué no se invierte ese dinero en arreglar los pavimentos en lugar de crear áreas peatonales en zonas que ya están más o menos peatonalizadas? Habría que priorizar los recursos económicos, ya que no son abundantes. Moltíssimes gràcies. L'Antoni, que aixequi la mà. Ah, mira, s'aixeca ell sencer. Gràcies. Molt acertadament ha parlat vostè de que les voreres a Horta moltes vegades les voreres a Horta són estretes per la gent, pels vianants. Jo li proposo una cosa. No, miri, el micro a la boca, sisplau. Perdona. No es mogui. El carrer Tajo, entre Baixada Mercat i Lisboa, és un trajecte bastant curt. Si ens poguessin arreglar els sots dels arbres, ens farien un gran favor, perquè són molt perillosos per la gent que passa per allà. Són uns sots molt esfonsats i molt a prop l'un de l'altre. És molt perillós. Si poguessin tapar aquests sots, com ho estan tapats ja, per exemple, al carrer Jerez, que està molt a prop, ens farien un gran favor. Gràcies, Antoni. L'Antònia. L'Antònia, no? Just darrere.
Sí, sí, sí. Vale, ara? Perfecte. Jo, com a afectada del carrer Campoamor, perquè he vist el carrer Campoamor, hem lluitat molt perquè pugin els autobusos per allà. Llavors, ara si Campoamor me la poseu cap a baix, ja em direu on tenim que anar al final a pujar amb els autobusos del mercat, perquè ara posem carros. Ens han tret el 45 que els han posat per l'avinguda de l'Estatut. El 185 el voleu treure perquè Campoamor s'hi baixa, quan abans el problema no és que Campoamor tingui molt tràfic, és la ronda de dalt, perquè com n'hi ha tant de trànsit a la ronda de dalt, Campoamor se posa tota col·lapsada, perquè volen sortir a la ronda, llavors no poden perquè està la ronda tota atascada. Si ara doneu pujada al carrer Eduardo Toda, encara es posarà Passeig Valldaura tot encara més col·lapsat. O sigui, i Campoamor no és un carrer de baixada que vagi directament cap al centre o cap a Maragall, perquè n'hi ha carrerets allà que no es pot baixar o no estarà bé per baixar. Després sobretot els autobusos, i si són les aceres, no diguem, perquè els arbres estan allà que surten els reis per tot arreu. El que ha dit el senyor, de la carrer Horta o plaça Eivissa cap a dalt, no existimos. No existimos. Estem allà abandonats, perquè no tenim ni vigilància. Per la nit ens obren els cotxes 40.000 vegades. I allà no passa ningú. O sigui, fosc, no vegis. O sigui, que el carrer Campoamor, amb el maco que és, està abandonat. Abandonat per la nit, abandonat. I el dematí, col·lapsat. O sigui que no trobo que el canvi que heu fet de baixada de Campoamor, quan abans baixaven, es ficaven dintre de casa els cotxes, perquè baixaven a tanta velocitat que es ficaven dintre. No teníem. Ara que ens han pujat la pujada a 30 i bé pels nens dels col·legis, ara voleu tornar-la cap a baix i treure els autobusos. Doncs mireu, jo, per la meva part, trobo malament això. I després els parquin, o sigui, l'aparcament, perquè segur que ens fotreu per mig, perquè no tenim allà aparcament. No tothom té pàrquing seu, O sigui, vull dir que les monges tenen el col·legi d'allà i allà es porta un cacau, però és per col·legi, no és per les geriàtriques, no per veïns. Només això volia dir. Moltes gràcies. Hi havia el Josep Maria, que... Sí. Pots comprar uns micros demà, al Mates i Rames? No. Provo. Ara. Moltíssimes gràcies. En Fillat, aquí davant. Un segon, que li donarem un micro. Volia matisar el que últimament s'ha comentat per aquí, que els que vivim de les instal·lacions d'Horta cap a la part de Vall d'Aura, és molt difícil ser d'Horta, per falta de que no s'hi considereu massa, segons diuen alguns veïns. Bueno, jo el que volia dir és que a prop de casa d'on visco, una casa s'ha poblat per mitjans de l'Ajuntament. No, però un segon. És que ara estem parlant exclusivament de la Superilla i dels temes que són col·laterals a la Superilla. Després tenim un torn i aprofito per recordar que, tal com hem dit al principi, a les 9:30 hi ha una activitat programada en aquesta sala i, per tant, els Diables d'Horta hauran de fer la seva activitat. Ja els hem dit que anem una mica tard, però en tot cas intentem ser el més breus, concisos, clars possible per poder respectar l'activitat dels Diables. L'Anna, que aixequi la mà. Allà. Ah, no.
però tinc dos Anes, clar, no sé quina era, una i després l'altra. Jo voldria saber per què s'ha decidit, perdó, Eduardo Toda de pujada i Campoamor de baixada, i amb aquest canvi, perquè si considerem que el carrer Eduardo Toda és molt més estret que Campoamor, si Eduardo Toda ha d'absorbir la pujada dels cotxes que ara té, que ara pugen per Campoamor, és un desastre. D'acord, gràcies. Una altra cosa, també voldria dir que per amortir l'impacte de la contaminació, una cosa que es pot fer és posar arbrat, arbrat a tots els carrers. Eduardo Toda no té arbres només que la part de tot de dalt. Això seria una actuació que aniria bé precisament per aquest aspecte. I una altra cosa, Eduardo Toda té moltes escoles que heu dit, amb la qual hi ha molt moviment de canalla durant el dia. Per tant, les aceres haurien de ser amples, perquè si no, moltes vegades tu circules pel carrer i veus que baixen els nens immediatament i em canvio de cera, perquè penso que ells tenen prioritat. I les aceres del carrer Eduard Toda no són precisament una meravella, amb la qual penso que això també s'hauria d'incidir. Moltes gràcies. L'altra Anna? Bueno, un parell de coses. Una, el tema de l'aparcament. Horta té una manca d'aparcament. I ara explicaré per què. I és que tenim un CAP que la gent va a urgències i després no sap on ficar el cotxe, perquè la gent va amb cotxe. O sigui que hi ha gent que va amb ambulància o va amb taxi, però si a més treuen aparcaments, el que vingui a portar un malalt no tindrà on deixar-ho. No, tindrà on deixar el malalt, però no ell, perquè ja te'ls trobes, ja te'ls trobes que no saben què fer amb el cotxe. Això una cosa, una altra és, bueno, el del CAP. I després, una pregunta és, si feu tot això de la illa, això vol dir que posareu un asfaltat nou, que posareu unes rajoles noves? Perquè això val molts diners. I les voreres, continuem amb el mateix, les voreres estan molt malament. I us he de bona tinta perquè vaig caure. Amb la qual hi ha prioritats. Sí que el de la illa està molt bé, però poder l'altre també. I una altra cosa que se m'havia acudit ara, és que si cabeu els sentits als carrers hi ha un problema, i és un costum. L'acostum és mirar cap a un cantó o cap a l'altre segons s'han tingut el carrer sempre. I és bastant difícil que la gent gran, sobretot, que està acostumada a creuar mirant cap a un cantó, miri cap a l'altre. Gràcies. El Joan, que està allà al final. Hola, hola, hola. Hola, bona tarda. Primer de tot, projecte, però intenteu no... No se sent bé, intenta posar el micro bé, recte, no el moguis. Mira, en vez de fer la illa, compro com deu manar. No, només que el tinguis quiet se sent, s'ha sentit més o menys. Posa el recte. Ara com ho faig? No, així, recte. Vine aquí, doncs, si pots parlar parla amb aquest des d'aquí, se't sentirà bé. Així no discutirem pel micro més. És important el tema del micro, pot semblar una tonteria, però és important perquè si no el vídeo que queda per la gent que no ha pogut venir s'ho pugui veure, el debat que hem tingut, si no, no se sent res. Si ho fem amb el micro sí que se sent, per això és important. Vale. Una altra cosa, si és complicat entrar als foranis, imagineu-vos lo complicat que és pels veïns ja actualment entrar al barri, sortir del barri. Si a sobre poseu el carrer Eduardo Toda pujada, en vez del carrer Campoamor, jo encara hauré de fer molts més quilòmetres, amb la qual cosa contaminaré molt més.
i hi ha un col·legi que aleshores punta serà el caos del cagate lorito de Horta. Si volem deixar la contaminació enrere, intentem no promocionar tant l'Ajuntament de Barcelona, intentem no promocionar tant la ciutat de Barcelona i traiem... Si us plau, la resta del veïnat, podem mantenir respecte i silenci pel veí que està intervenint ara, que és molt difícil sentir-lo, són molts, si us plau, mantinguem aquest silenci. Vale, si volem baixar la contaminació, intentem des de l'Ajuntament de Barcelona no promocionar tant la ciutat de Barcelona i treure tots els avions que passen, que a quant equival un avió contaminant, en quants cotxes equival, i el mateix amb els vaixells, que amb això no ens hi fiquem. Vale? Procés participatiu, sí o no, es pot participar o no, però modificar res de res. No? Els diners de qui són? Del poble, de l'Ajuntament, dels que esteu aquí? No sé, hauríem de trobar un entente. Un altre tema, si traieu tantes places d'aparcament com heu dit, lògicament voldrem pàrquing, perquè no hi ha lloc on aparcar i aparcar aquí és complicadíssim. Si a sobre li traiem el lloc als de Carmel, als de Montbau, als de Vall d'Hebron i als de Nou Barris, apaga i vam-nos. I després, entenem persones verdes, plantes, arbres o les places que hi ha com plaça de les Masies, plaça Eivissa o part de la unitat? Això són zones verdes? Gràcies, Joan. Ara hi havia la Ramona. Que tornem a provar el micròfon i si no us demanarem que us acosteu aquí perquè se senti bé. Esto es un desastre. No, que vingui. Vingui cap aquí, si us plau, i parli des d'aquí. No. Demà llancem. Veniu aquí. Veniu aquí al micro, que així se sentirà bé. Sí, perquè així queda el vídeo, queda per la posteritat. Aleshores, que es prepari, com que haureu d'anar venint cap aquí... mira, el Molines està molt a prop. A veure, jo no sé si estic a favor ni en contra de la illa, vull dir que és una pregunta bastant innocent, eh? Però a mi em dona la sensació que això treu la contaminació d'alguns carrers però augmenta la dels altres, perquè els cotxes hi seran igual. O sigui, els cotxes seran... Ara, el carrer de pujada i baixada seran molt contaminats i els altres no seran contaminats. Jo no sé si val la pena repartir o contaminar molt uns carrers i els altres no. No ho sé, vull dir que tampoc no ho afirmo. Gràcies. El Francesc? I el Llorenç, que si es pot preparar... Per el que han dit, espero, no està del tot clar, que el 185 no pujarà per Eduard Toda. I llavors encara serà més al centre del barri que ara. Llavors, l'altra qüestió és que aquests carrers de superfície única, de paret a paret, tenen la pega que si passa algun auto, com el de l'associació de veïns, de vegades quasi bé toreja en el que va a peu. I hi ha l'inconvenient que es tenen de posar tots els pilons. Llavors jo pregunto si això es podia fer només posant la superfície alta a l'entrada i sortida del carrer i els altres trossos deixar una vorera més ampla, el just que hi passi un vehicle, i seria més econòmic. I la tercera cosa és que quan s'han fet obres aquí a Horta de paviments es considera que és peatonal però hi continuen passant cotxes. Algun cotxe en tant, els dels comerços i això. I llavors es faci el paviment molt ben fet perquè és molt diferent la càrrega que té un paviment que només hi passen persones o un paviment on passin cotxes, perquè aquí Horta està ple de nyaps, de paviments que al cap de 4 dies han fallat. Moltes gràcies. Hi havia el Llorenç i després el Manel, que està aquí, si es pot anar acostant. Disculpeu, l'engorro aquest del micròfon. Bueno,
I jo us volia comentar una cosa, o sigui, a mi em sembla molt bé el tema de la contaminació i això, però tampoc fem demagògia. O sigui, els cotxes que podem treure del barri d'Horta és pecat a minuta amb el que tenim per ahí. O sigui, l'important és arreglar on altres coses, com el transport públic, que la gent deixi el cotxe a casa i temes així, el que han dit abans. O sigui, els vaixells que tenim al port de creuers contaminen ara un munt. S'està convertint en un problema per a Barcelona. O sigui, no vinguem ara a dir que treure quatre cotxes del tema d'Horta, del barri d'Horta, és un problema. A més, que n'hi ha un altre tema. O sigui, si hi ha de por sí, ja a vegades tenim problemes per anar al barri, només falta que ens canvieu les direccions. Con lo qual, o sigui, una cosa és que molestem els cotxes que volen entrar al barri i una altra cosa és que ens molestem a nosaltres mateixos els veïns. I jo, la veritat, o sigui, traient la punta del dematí a les 7 i algo que de la gent que passa per Horta que va a la ronda, jo on sí que veig molts problemes són al carrer Campamor, per exemple, a l'hora d'entrar als col·legis, que està col·lapsada, a l'hora de sortir als col·legis, que està col·lapsat, Eduardo Toda de baixada passa el mateix quan surten els col·legis, i després el resto de la tarda els tenim al carrer Feliu Codina de la gent que para en doble fila perquè els nens vagin a la piscina. Un segon. Aleshores, jo penso que em sembla molt bé el tema de la superilla, però penso que n'hi ha coses abans a fer que no invertia en això, com estan dient aquí la gent, tenim temes de pavimentació, tenim carrers que no tenen arbrat, que això sí que ajuda i no els quatre cotxes que puguem treure d'així i a sobre crear problemes als veïns, perquè per molt que a una persona li digui que treure 18 cotxes del carrer Feliu Codina no li sembla molt important, és un mal col·lateral, però el senyor que està aparcant el carrer Feliu Codina se'n recordarà del resto dels veïns per aprovar la superilla. Moltes gràcies. Hi havia el Manel i, si us plau, el Roca, que no sé. Ah, doncs, perfecte. Bueno, jo l'únic que volia comentar és que en tota aquesta cosa de la superilla i aquest projecte que hi ha de possible pujada de trànsit del carrer Eduard Toda i la baixada per Campomor, doncs, francament, no ho veig clar. Aquest cantó del centre del barri, tant de bo que millori. Però us heu parat a pensar que el cantó que se'n diu l'Eixample, o que el cantó que diem a Can Quintana, el cantó dels carrers Canigó, Edilla, Passeig Universal, Congrés, concretament hi ha el carrer Canigó de pujada, és una carretera. El carrer Edilla, jo hi visco allà, és brutal el trànsit que hi ha, i hi ha una escola, com és el cas de la Salle, cantonada amb el carrer Letamendi, on cada dia hi ha desenes de cotxes enfilats a les aceres i els nanos surten i és un últim problema. Hi ha urbanos fixos allà a aquelles hores de vigilància perquè això és prova evident de que és realment un perill i un perill seriós. Aleshores, si ara el carrer Edilla, per posar un exemple, és un carrer que s'ha convertit en un nexe d'unió entre Passeig de Vall d'Aura i Fabra i Puig, jo voldria que us comprometeixo a dins a tots si aquesta zona es frenarà el flux de vehicles tant de cara avall com de cara amunt, perquè el problema és un problema seriós i segons aquest croquis que heu fet aquí, m'imagino que de molt bona fe, en canvi en aquell cantó d'allà anirem carregant-nos tot el trànsit que tenim ara més el que ens afegiu i ens en afegireu, perquè una cosa és la teoria, una cosa és la taula i una altra cosa és la realitat. Vull dir que això està claríssim. El canvi de baixa en autobús al 185, perfecte, que continuï baixant perquè ens fa molta falta, si millorat si pot ser millor encara, però que aquests carrers ens trobem de que es necessita un cantó que es pugui aparcar. O sigui, que això que es fa que cada 3 mesos canvia és la forma ideal, perquè d'aquesta manera tothom ens repartim les incomoditats. Però si cada vegada que baixa més trànsit, que en baixaria més, que no passa del que baixa ara, el soroll és imminent. Jo dormo arran de carrer i jo sé el que són les 5 del matí. A partir de les 5, no vull exagerar, però a partir de les 6, quarts de 7, les 7 del matí, patam, patam, i ja no us parlo de les 8 del matí cap endavant. Vull dir, és desastrós. Vull dir que fer amb tot això de la superilla, poso un interrogant i molts punts suspensius, perquè la veritat, si no mireu això, ho tenim malament. D'acord, gràcies. Hi havia en Roca i després, si es pot preparar el Manuel. Bé, gran part del que anava a dir ho acaba de dir aquest senyor d'aquí. Acosta't al micro. Que aquest... El plantejament teòric que esteu fent, el que està oferint amb safata de plata és que n'hi hauria d'illa per creuada de dalt a baix. I això, bueno, és que això, vull dir, bueno, però encara ho oferireu més perquè posareu més dificultats. Perdona, que opini diferent que tu no vol dir que opini malament, eh?
Si esteu oferint en safata de plata, canigó i adilla. Esteu posant dificultats. Disculpa, apropa't una mica al micro perquè crec que no et senten. Sí, és que tinc poca veu. Per això, apropa't bé. Vale. Dic que esteu dificultant Campoamor i Eduard Toda i esteu oferint en safata de plata, canigó i adilla per creuada de la baix. Val? Això per una banda, i ho ha expressat molt bé el senyor d'abans. Per una altra banda, el que hauríeu de solucionar és l'espectacle indigne de la Salle, de la cantonada Edilla, doctor Latamendi, de la cantonada Canigó, doctor Latamendi, amb el supermercat. Això és el que hauria de solucionar. I l'espectacle de l'escola de dalt de Campoamor. Això són les grans dificultats d'aquest barri, no tot el plantejament teòric que esteu apuntant. Per tant, el primer que hauríeu de fer és solucionar això, perquè lo de la Salle d'Horta, fins i tot hi ha dos guàrdies urbanos que quan els dius que posin ordre et diuen que estan allà per protegir a tothom, inclosos les mamàs, els cotxes, etc, etc. I això és absolutament indigne. Gràcies. Moltes gràcies, en Manuel, si us plau, i després li toca al Josep. Bien, 4,2 millones d'euros para hacer toda esta obra que consiste, digamos, en trasladar la polución de unas calles a otras, como decía la señora Ramona. Y luego aparte, he leído que en el interior de la isla solamente circulan 2.000 coches al día. Entonces, para reducir un 10% vale la pena gastarse este dinero para 200 coches que pueden irse por otro sitio. Y otra cosa, la calle, el Paso Valdaura, por ejemplo, se convertiría pues en un colector de vehículos que vienen de todas partes de los alrededores de Horta, y entonces a la contaminación que tienen de la Ronda de Dalt, que la tienen al lado, se sumaría la de todo el tráfico que viene desviado por ahí. Gràcies. Moltes gràcies, en Josep, si us plau, i després li toca a la Lolita, que si es pot apropar, la Lolita. Hola, jo volia parlar de la zona on visc, que està dins de la Superilla, però està molt abandonada. Bueno, estic parlant del carrer Horta, cantonada Lloret. La vorera és molt estreta, el paviment no el canvien des de fa dècades, la distància entre les cases i el forat de l'arbre és insuficient, absolutament, i a més moltes vegades està plena d'excrements de gos, de veïns incívics que deixen l'excrement al mig de la vorera. Llavors demanaria doncs, alguna vegada veure algun agent municipal informant amb aquests veïns o directament sancionant amb aquests veïns pel fet de que deixin la merda del gos al mig de la vorera. Combinant l'estretor de la vorera més l'excrement dels gossos més l'estat del paviment, resulta que caminar per allà es fa difícil, especialment si tens criatures, intentar que la criatura no trepitgi la merda del gos i te l'entri a casa. En fi, demanaria això, algun agent municipal alguna vegada allà, i també que s'arreglin els paviments de les voreres i s'enxamplin les voreres allà on sigui possible. Penso que allà és possible. La Lolita està aquí? La Lolita no? Doncs el Cristian Arbós. I després el Tomàs, si us plau, que es prepara. Ah, ja està aquí preparat, fantàstic. Vale, gràcies a la taula. A veure, primer, no fem trucs a màgia, Víctor. Tu saps perfectament que un procés participatiu d'un projecte no és el mateix que consultar la ciutadania si el vol o no. No és el mateix, perquè vosaltres proposeu un procés participatiu d'un projecte impulsat per vosaltres, impulsat per l'Ajuntament de Barcelona. Bueno, millor dit, ara mateix ja no es pot impulsat, ara ja s'ha de dir imposat. Després de veure totes les intervencions que han hagut en aquest Consell de Barri, doncs queda palès que hi ha una d'alternatives. El vostre projecte de Superilla, que és espectacular, però espectacular. Us estan parlant de que s'ha d'arreglar determinat carrer, de que s'ha de pavimentar, de que s'ha de millorar la seguretat, el civisme i tal. Però és que tot això, amb aquests 4 milions d'euros, es podria fer. Però si hi ha coses que són del tot necessàries.
i que ho podríem arreglar amb aquests milions que, perdó, amb aquests milions d'euros, vale, d'aquest projecte que està quedant clar en aquest Consell de Barri que no té cap mena de consens. Vale? I una cosa, per última, perquè estic totalment d'acord amb el Pau, que hi ha una entitat que vol fer servir la seva sala. Jo crec que avui ha quedat clar que Barcelona en Comú, des d'avui, ha quedat del tot desautoritzada per parlar de democràcia participativa alhora que li nega als veïns d'Horta que puguin votar en un referèndum. Doncs, Tomàs? Jo estic totalment d'acord amb ell. Un moment. Vinga. Jo estic totalment d'acord amb ell. En la carrer Horta hi ha possible que hi ha molta gent no vegi els cotxes que estan passant últimament per el carrer Horta, que estan pujant. És molt difícil que el carrer Combinació, va ser de Combinació a Horta, qualsevol pueda passar. O sea, des de que han tret el semàfor d'allà, els cotxes venen molt més cotxes per aquí que els que venien abans. Abans tot el món pujava per Tajo. No sé si és bo o malo per algú, però el que sí que és segur que ahí tienen que fer algo. Ja l'altre dia tengo que venir la Guàrdia Urbana i unes quantes de persones han estat allà explicant-les. Jo m'he quedat i en una estoneta d'uns 3/4 d'hora he comptat 135 cotxes, con lo qual, el divendres, con lo qual jo crec que aquestos sí que tindrien que mirar. No sé la illa perquè ni estoy dintre i jo sé que jo conec molt de barris, molt, o sea, realment tots, perquè he estat treballant durant 40 anys per la ciutat i sé el que hi ha en cada barri. En cada barri hi ha illes. Hi ha aquí una dona que diu que no és solidària. Jo li diu que jo treballava en transport públic i tenia que donar moltes voltes quan han fet això. I després els veïns, la majoria d'ells estaven contents de que per allí solo passessin la gent que era veí del barri, no qualsevol. Agafaven un carrer, o li vull dir, mira, se pujava pel Passeig de Gràcia, s'agafava el carrer Perill, el carrer Igualada se sortia al carrer Balmes, o sigui, al carrer Bailén. Doncs se trepitjava molt, o sigui, s'adelantava molt. I aquello, però per a la gent allí no podia passar ningú. Des que han tret aquell, han continuat passant la gent per un altre cantó i no han complicat la vida allà. I aquí al carrer Horta jo li dic que és molt complicat ara anar con nanos ni sin ells, perquè ni els del baixar de Combinació poden baixar tranquil·lament, no passa. Així és que ahir o posen semàfor o tindran el dia menys pensat i hi haurà el que no tingui que haver. Vale. O sigui que vosaltres mateixos. Doncs moltes gràcies. Doncs mira, donem resposta així, intentem fer-ho ràpidament perquè tenim totes aquestes paraules de gent que encara ha d'intervenir amb temes que no tenen a veure amb tota la resta de temes que hem parlat i recordem que continuarem de fet encara queden moltes sessions monogràfiques sobre la Superilla, així que en podrem parlar. Una qüestió prèvia, no? S'ha parlat, no, del cost que pot tenir l'actuació. Sí que és cert, no, que purament impedir el pas dels vehicles i no fer res més, això és molt barat. Això costa molts pocs diners. Però els diners en un projecte d'aquest estil, on realment costa tela, és els temes d'urbanització. I això és precisament el que ha anat sortint. Voreres estretes, paviments en mal estat, escocells que no estan a lloc. No? Doncs tot el... espai verd, no? O més verd urbà que necessitem afegir. Doncs precisament els diners de la urbanització són per això i no ens arribaran, ja ho dic ara, per arreglar de dalt a baix tota la urbanització de tot l'àmbit de la Superilla, però sí, com a mínim, no? Doncs els llocs on més gent passa, on és més important, on tenim voreres més estretes, doncs precisament la idea és fer plataformes úniques que puguem travessar a nivell i que sigui més fàcil per tothom, però no tot s'ha de fer plataforma única, no? També com comentava en Molines, doncs hi han diferents opcions i amb els diners que tinguem, no? Doncs es podran anar dividint en diferents actuacions, però el que tinguem clar, no, és que el que costa no és fer fora els cotxes. Fer fora els cotxes és baratíssim. Amb un percentatge ínfim del pressupost ho fem. En canvi, tota la urbanització, doncs, és on ens hem, i l'increment del verd és on ens hem de gastar, doncs, més calés. També és cert, no, que sí que es...
Disculpi, senyora, estem contestant a tothom i... Senyora, perdoni que encara queda molta gent per parlar. A veure, estava dient que hi ha altres qüestions, no, que es comentava. Jo ho he dit al principi, eh? No és una, amb la superilla d'Horta no arreglarem tots els problemes de contaminació de Barcelona, ni molt menys. He començat explicant que el pla de mobilitat urbana per reduir aquest 30% les emissions que necessitem per únicament complir els límits legals, doncs fixa superilles a tota la ciutat. Però evidentment, no? Doncs per algun lloc s'ha d'anar començant. I quan totes les superilles estiguin fetes, no? d'aquí uns anys, i tinguem molta més ciutat pacificada, aquí és on veurem la reducció global del vehicle privat. Perquè evidentment ara amb una única superilla doncs no es veu una reducció global del vehicle privat a la ciutat, ni molt menys, ni tan sols és l'objectiu, perquè amb una superilla no es redueix. El que es fa és alliberar un espai interior, no? Que pot tenir doncs molts altres usos i pot ser ocupat doncs preferentment per les persones. Els camins escolars, no? Que es comentava, doncs molt important que els nostres nens puguin anar caminant i segurs a l'escola en lloc de que els portin, com deia un veí que no sé si ha marxat, pràcticament en cotxe fins a l'aula, no? Doncs això és possible si anem alliberant l'espai. També s'ha comentat, no, que és necessari atacar la contaminació que provoquen els ports, el port i l'aeroport. Doncs, també s'estan fent mesures per això, però evidentment ni el port ni l'aeroport són competència de l'Ajuntament de Barcelona, però no per això hem de deixar d'actuar en els espais que sí són competència nostra, que són els nostres carrers. Igualment, es trasllada en aquest cas a l'administració de l'Estat, que és la titular del port i l'aeroport, diferents qüestions. El port, el que estem demanant és que s'electrifiquin els vaixells, és a dir, que els vaixells puguin arribar al port i allà es puguin endollar i que no estiguin consumint aquest fuel oil horriblement contaminant que consumeixen els vaixells. Tot i així, la contaminació del port de Barcelona, la contribució als nivells de contaminació en global no arriba al 15% a tota la ciutat. Per tant, perquè evidentment a Barcelona tenim més d'un milió de vehicles, que es diu ràpid, circulant cada dia per la ciutat, amb la qual és aquesta la principal font de contaminació. El port també té una contribució, no? Però com us deia, no arriba al 15% del total. Això no vol dir que no s'hi actuï, no? I el que s'està demanant és que l'Estat electrifiqui el port. I com a qüestions generals, sobretot era això. Si el Víctor ens pot precisar una mica, no? També els temes concrets que han sortit, no? Sobre els carrers que pugen i baixen, no? I una mica alguns carrers concrets que s'han comentat. Gràcies, regidora. No vull ser extens, per tant, molt concret. Ara mateix els carrers Edilla i Canigó ja tenen la mateixa circulació que proposa aquesta proposta, per tant, ni se'ls acosta més trànsit, ni veuran modificat el seu règim actual de funcionament. Òbviament, millorar aquestes voreres, millorar les voreres d'Eduardo Toda, posar-hi arbrat, allà on a les escoles, ampliar aquestes voreres, tot això són propostes de superilla. Totes aquestes propostes són possibles si són aportades en aquest procés participatiu. Per tant, convidar-los de nou a tots i totes a que facin aquestes aportacions. Totes són escoltades, algunes de les que s'han fet al llarg d'aquest temps. Abans ens ha preguntat què heu fet aquests 2 mesos. Doncs posar en evidència tot el que ha estat aquestes reunions que han portat fins ara, de les quals algunes evidències ens estan fent que en les properes reunions puguem aportar
algunes variants, algunes variables a aquesta, aquesta proposta que avui hem volgut també compartir amb el Consell de Barri, però que no deixa de ser, com us deia, la proposta inicial que ha de portar-nos a una proposta i a més global que presentarem a totes les persones que vulguin assistir-hi. Per tant, us emplaço en aquests debats per poder continuar. En tot cas, un segon. Hem obert dos torns de paraula, hem respost a totes les paraules que s'han preguntat. No, sisplau, un segon, per respecte no ens comencem a cridar, perquè com que hi ha 16 persones que han demanat la paraula per parlar d'altres temes, el que farem és tancar aquí aquest torn sobre la superilla i esteu tots convidats primer a veure la documentació que penjarem amb l'acte i per tant a seguir treballant amb aquest projecte, com deia el Víctor, en les sessions que farem específiques. I ara el que farem és cridar a la gent que s'ha apuntat al principi del Consell perquè hi ha preguntes que cal que responguem i hi ha activitats desdiables que hem de deixar l'espai más pronto que tarde. El Ferran Calvo, sisplau, està... El Ferran ha marxat. Doncs li faré... Ah, està aquí. Vale, perdó. El Ferran, i després hi ha el Domingo Mesa, si pot anar acostant-se cap a davant, que això del micro és una mica... El Domingo, hi és? El micro, Víctor. El Domingo, hi Hola. És? No. Endavant? Sí, sisplau. És sobre la piscina. A la piscina antiga hi havia... Sisplau, la gent que es quedi en silenci, la gent que marxi, que intenti marxar amb el màxim silenci possible, que el Ferran ens està fent una pregunta, sisplau. A la piscina antiga hi havia, jo crec que és un dels únics espais que hi havia lúdic familiar, que era la piscina descoberta, que s'aprofitava el temps d'estiu. Era veure si estava previst que amb les obres aquestes es recuperi aquest espai que s'ha perdut. D'acord, el Domingo Mesa no hi és, oi? El Sebas, sisplau. I després el Tomàs, no sé si és Carbó o Corbo. Aquí, sobre temes nous, si no... Bueno, davant, Sebas. Intentaré ser telegràfic. Vaig trucar fa un temps al 112 per saber quina era la freqüència de neteja del meu carrer. Em varen dir que cada dia netejaven i que cada 15 dies feien baldeig. Ja no és una qüestió personal del meu carrer, sinó que és una qüestió extrapolable. Jo des dels dos anys que porten aquests senyors en el lloc que estan ara, he vist baldejar aquell carrer una vegada, una sola vegada. Doncs a mi m'agradaria saber si l'Ajuntament té un control de que realment fan el que tenen que fer, que segur que és aquests 15 dies. Un altre problema, heu parlat del problema de la plaça Eivissa, etc, de sorolls. Afegiu, si us plau, els botellons que ens fan en el parc de les Rieres, que cada vegada és pitjor i són fins a altes hores de la matinada. Heu parlat de la pavimentació del parc de les Rieres a petició de l'Associació de Veïns. Jo voldria afegir que no és una petició de l'Associació de Veïns, sinó és una cosa mal feta per part de qui va fer el parc de les Rieres. No és una demanda així perquè sí. I després del 185, sincerament, Pau, has parlat d'entre mig any i un any i mig, que és de fet entre aquest octubre i l'octubre que ve, el desdoblament del 185. A mi, sincerament, em sembla totalment inacceptable. I portem amb aquesta baralla fa molts mesos, molts. No podem estar esperant un any i mig més. Vale? I després una altra sol·licitud, ja acabo, és de que en el parc de les Rieres estava prevista en el seu moment una zona de joc infantil a la part de baix de tot, que es va convertir en unes fonts ornamentals, que estan molt bé, però ja que ara guanyem un espai a la part de dalt de les tres pistes de bitlles catalanes que es faran en un altre lloc, aprofitem i posem aquesta zona infantil en aquell tros d'allà dalt. Perquè de zones infantils, sobretot de zones infantils de nens molt petits, les que hi ha a Horta són molt poques i les que hi ha molt deixades, moltíssim. Moltes gràcies al Tomàs. I després hi ha en Fillet. Una cosa la que acaba de dir el Seba, és veritat que no hi ha quasi espai per als nens, quasi ni de petit ni de grans. Hi ha que hi ha al Nou Barris o al Carmel.
I l'altra pregunta era pel senyor, que no recordo com se diu, de la inversió. No entenc com del carrer Dante cap allà hi ha molt més inversió que per acá, con un tros. Allà posen escales, posen ascensors i posen totes les coses que necessita aquella gent, i per què aquí diu que inverten 4 milions? Quant ha costat aquella obra que ha fet al carrer Agudel? Bueno, hi ha un munt de carrers allà que estan entre ascensors i carrera escalera mecànica i coses d'aquestes, la inversió és molt diferent, i suposo que tota aquesta gent ha pagat els impostos, igual que allí o més, perquè Horta sempre diu que era zona residencial, i avui de zona residencial no tiene res. Jo no diu que sigui vosaltres perquè lleveu 4 dies, però continuant el mateix, o sigui, van canviant l'ajuntament de gent i continua igual. La inversió aquí és cap, i discutim si fan una illa o no fan una illa. I en canvi no se discuteix la inversió que hi ha en qualsevol barri, en Guinardó i el Carmel, aunque el Carmel consideren Horta, jo crec que Horta és del carrer Dante cap a acá, per la inversió que fan un lloc i fan a l'altre. No diu que no necessita aquella gent, però aquí també deveria fer-se algo més que el que se fa. Moltes gràcies. En Fillat, sisplau, que està darrere. Este és el de los pisos ocupados, que no sé... Bona tarda. Jo volia fer referència que a prop de casa hi havia un edifici que en algun moment els ocupes havien traficat, això, al carrer Feliu i Codina número 76. Feliu i Codina número 76. De moment ara havia estat un temps estabilitzat i un dematí ens aixequem, els que més o menys vivim allí, que això és carrer Congrés, cantonada Feliu i Codina, i estava ocupada la casa. Apropis més el micro. Estava ocupada la casa, con lo que nos alarmamos un poco pensando que otra vez había una ocupación. Entonces resulta que no, que era el ayuntamiento que había hecho la ocupación de dicha casa, poniendo un personal que además pues ponía socio habitatge. En este caso, cerca tenemos otra, esta no nos pertenece porque es de en la calle Urrutia 1 y 5, y aquí también pues uno está identificado como habitatge para serveis per la gent gran, porque todo el mundo sabe que está utilizado para eso. Hay otra casita, además, más antigua, no sabemos qué hay. No han puesto el letrerito, por favor póngalo, ya que identifican dos casas previamente, identifiquen esta también, porque algún contenido tendrá cuando no se identifica. No tengo ni idea. Moltes gràcies. Hi havia en Juan Herbàs, que encara hi és, en Juan. No? Si no, ja li respondrem. En Joan Termes. I després d'en Joan, en Pere González. Sí. Yes? Vale. Doncs després d'en Joan, vostè. Hola, bona tarda. Jo tenia dues preguntes, però per estudiar temps només no faré una. L'altra, la segona, la passaré a la taula de patrimoni quan toqui i prego que es posi l'ordre del dia. La segona pregunta. La primera no. La primera és què passa amb els jardins de la Masia de Can Fargues. Em direu potser que no és un tema d'Horta, però sí, perquè la Masia, quan es va reivindicar en el seu temps, l'Associació Veïns d'Horta va ser una part de les, junt amb l'Associació Veïns de Font de Fargues, va ser una de les associacions lluitadores per reivindicar aquest equipament. I ara ja funciona l'escola, però què passa amb els jardins? Quan els obrireu al públic? Aquesta és la meva pregunta. I ja no em vull allargar més, o sigui que ja continuarem parlant, i en parlem del 45, que tinc un projecte que ja us el faré arribar. Perfecte, vale, doncs gràcies. Ara en Pere, i després si es pot preparar en David Castellvell, que jo juraria que l'he vist marxar. Jo aquesta pregunta... I després en Juan Bataller i l'Anna Sabater. Aquesta pregunta l'he fet unes 5 o 6 vegades ja. És sobre el tema dels espais per a les mascotes, pels gossos. Sempre em contesteu el mateix, que esteu elaborant un pla, però ja porteu 2 anys elaborant un pla, jo crec que no és tan difícil això. Els que vivim per aquí, precisament la Superilla, molts vivim en cases de planta baixa, les portes i les finestres donen directament a la voravia, i què et trobes? Surs cada dia tan content perquè vius en una casa de planta baixa amb jardinet, i et trobes la porta pixada, l'arbre cagat, continues baixant, jo visc aquí al carrer Salses, les cantonades i els fanals estan pixats
però amb alevosia, nocturnitat i tot. Ara ve l'estiu, la pudor que farà això ja veurem. I com que els serveis de neteja passen cada 15 dies, que abans era cada setmana, i a vegades dues vegades a la setmana, doncs tenim un panorama que no és així. I això passa cada dia, every day, jeden tag, ogni giorno. Gràcies. Moltes gràcies. El David Castellvell ha marxat, el Joan Bataller i l'Anna Sabatet també. En Manel Campos també. Tota aquesta gent els contactarem per telèfon o per correu. L'Anna Maria López, doncs, si pot acostar-se, que se'ns ha espatllat el micro. De tota manera, com que hi ha diverses preguntes, una sobre Soberilla i l'altra sobre l'autobús, fem les altres dues, que aquest els altres temes ja els hem tractat. És una mica més de lo mateix, és el tema dels gossos, de les caques de gos. Va haver una temporadeta que estava la cosa més o menys controlada. Ara és, bueno, un pas sí, un pas no, te vas trobar amb porqueries. L'altre dia jo vaig anar darrere d'una senyora amb dos gossos, un d'ells suelto, fent-li una foto com una boja. Jo vaig pensar, estic boja. Pues, suposo que es tindria que fer una campanya que quedi molt, molt, molt patent, que qui trepitja això? Els nens, la gent gran i les mares en cotxet. Una campanya o alguna cosa perquè la gent es consciència, perquè per si mateixa no es consciència. I després que els serveis de neteja, no sé si tenen possibilitats de fer-ho o no, però que ho recullen. Perquè això es queda fins que, bueno, arriba una pluja o el que sigui. O sigui, els serveis de neteja, si passen, que passen quan passen, i a més moltes vegades estan de xàtxara i no fan el que han de fer, doncs que ho recullin. D'acord, moltes gràcies. Hi havia en Francesc Molines, que ha entrat un parell de preguntes. Una és la conservació dels parcs, que aquí a Horta, el Laberint o el Districte, i el de Rieres d'Horta. Sisplau. Aquests parcs són, un és històric, l'altre és nou, són molt bonics, però la feina dels jardiners tot sovint es malmet. I per això jo demano una certa vigilància, però vigilància que sigui educativa, que avisi i eduqui, perquè la gent es formi amb sensibilitat i estimi les plantes i respecti la feina dels jardiners. Perquè jo he parlat amb jardiners de les Rieres d'Horta i m'han dit: mira, això ho vam plantar-ho al mes de març i ara hi ha les cantonades trepitjades, senzillament això. L'altra cosa era sobre les motos, que hi ha algunes motos que van a gran velocitat en alguns carrers, molestant els veïns i posant en perill la gent si una d'aquestes motos li salta. Per tant, demano a la Guàrdia Urbana que faci vigilància amb les motos, principalment són motos de gran cilindrada. Moltes gràcies. L'Elsa López. Elsa López i la Patricia Hernando. Patricia. En Josep Maria García. Endavant, doncs si et pots apropar aquí. Ens fas un favor, perquè el micro ha sigut una mica xasco. Sí, com que hi ha temes de 185, els deixarem, que ja n'hem parlat, i anem a la tercera pregunta directes. Bé, bona nit. La meva pregunta estava sobre l'institut. Institut d'Horta. Institut d'Horta, no d'un altre barri i que els d'Horta hi vagin. Hi ha moltes escoles a Horta, fa més de 30 anys que estem reivindicant a l'institut. I m'agradaria saber que em donessi una resposta de que realment aquest institut serà a Horta, no en un altre dels barris de propers a Horta. Voldria aquesta resposta, si bé heu parlat amb el Consorci, si heu parlat amb la Generalitat, que per cert suposo que encara deuen ser molt reticents
a l'ensenyament públic, com que fa 38 anys que ho són, suposo que encara deuen ser ara, però bé, penso que és urgent perquè cada cop tenim més escoles, cada vegada hi ha més nois i cada cop tenim menys instituts. Moltes gràcies. A vostè. La Maria Rosa Rubio s'ha apuntat, però com que era per la Superilla i el 185, queda una altra pregunta, un segon, si és que encara no ha acabat, queda una altra pregunta que li demanaríem que la fes ara, però el tema dels busos i el Superilla ja n'hem parlat. Però escolta, acosta't a tu com la resta, perquè si... no volem que cridis, volem que agafis el micròfon, que així et gravem i quedes gravada per tota la vida penjada a la web. No, però acaba't d'apropar, sisplau, i ens ho expliques des del micròfon. Bona nit, eh? I és l'última. Crido si no els veïns perquè m'ajudin. Sí. Demano un ascensor aquí al carrer de Torrent de Can Mariner, que fa temps que el demano, i sempre que demano una cosa he de recollir firmes, però ara aquesta vegada jo ja me faig gran i no puc. És perquè puja molta gent del Mercadona de portar els nens a col·le, i porten cadiretes amb nens petits i els carros i em fa l'efecte que ens fa falta un ascensor. Al Carmelo n'han posat molts i el que deia aquest senyor, que tot arreu posen ascensors i es veu que aquí som diferents i no hi ha manera de que ens posin un ascensor. Vaig demanar si no podien posar un ascensor, que fessin una rampa ben feta, però em van dir que això no era possible. Em van trucar a casa i m'ho van dir, però que un ascensor era massa gasto. Això és el que em van contestar, i que era impossible. Llavors jo, en les altres coses que he demanat, com la baixada de la combinació, que la fessin tota com està, va ser a base de firmes. I jo ara ja no tinc edat per recollir firmes, perquè costa molt, t'arrenquen les firmes, tinc que tornar a posar papers perquè les firmes les siguin. Total, que sempre tinc que anar, i jo ara jo no puc. Si algú vol fer-ho, doncs és anar per porteries, posar, i que firmin, i si no, doncs anar al Pau, allà on sigui, a veure si volen recollir firmes, però jo ara aquesta vegada no puc fer-ho. Us ho dic, o si no, doncs em pugueu firmar i que recollin firmes perquè ens posin un ascensor o una escala mecànica, més igual, el que els costi menus, però que posin algú, perquè a més el carrer Martí Alsina fa una rampa molt grossa i això trobo que per una persona gran o un cotxet o el que sigui és impossible, eh? No, no, bueno, no entrem en diàlegs, la proposta... No, li dic a ella, que et deixin acabar, no estiguem tan tensos. És que, a més hi ha un centre de dia a baix, jo no entenc, i no entenc com l'han donat aquest centre de dia, perquè per baixar una persona gran i pujar-la és a menys que baixis el cotxe, Vull dir que jo ho demano, per favor, que ajudeu tots una mica i demaneu a l'ascensor aquest, No, sisplau, des d'allà al fons podem no entrar en diàlegs, que acabi la Maria Rosa de fer la pregunta, no. S'ha entès clarament. Clarament, que demano... Ja sí, sí. Anys, Sí, no, parlàvem amb ella. Ja, però per favor... Moltes gràcies. Hem acabat les preguntes que teníem escrites, si algú es troba a faltar que ho digui, però entre les de Superilla, autobusos que hem anat responent i aquestes d'ara, hem acabat les preguntes que teníem. Intento respondre el més breument possible. Una cosa que ha anat sortint diverses vegades amb diferents veïns i així, que ho havíem d'haver explicat al principi, perquè ho estem també explicant a tots els consells de barri i no ho hem fet, és que des del febrer s'està fent una campanya de promoció de la convivència, el civisme i la neteja a l'espai públic. Des del febrer tenim 8 persones que estan patejant-se a tots els barris del districte, que des del febrer han contactat amb 3.000 veïns i veïnes per fer-los una mena d'enquesta i entrevista d'hàbits en relació a la neteja, que s'estan dedicant a temes concrets, que per exemple van fer al principi de tot van fer una campanya específica sobre quan deixem els trastos al carrer, si ho fem bé o malament, en quins barris es fa millor, en quins pitjor. S'han dedicat també al tema específic de la convivència entre les persones que tenen gos i els que no, a la tinença cívica d'animals, i tot això s'està fent una campanya, que em sembla que era el Francesc que parlava de campanya pedagògica, no, ell deia pel parc, però això s'està fent a tot el districte des del mes de febrer, i s'ha contactat això, amb aquests 2-3 mesos s'ha contactat amb 3.000 veïns. Després, alguns temes concrets de la piscina descoberta que sortia, la fase 2 no preveu fer la piscina, i és el que s'està fent ara. De tota manera, sí que es preveu
deixar un espai perquè hi pugui caber la piscina descoberta. Ara mateix tenim unes obres que estan en marxa, que quan s'acabin no tindrem la piscina descoberta, però sí que hi haurà l'espai disponible per poder-se fer, i tindrem també un projecte executiu per poder fer les obres en el moment que hi hagi disponibilitat pressupostària, si és que es vol impulsar. Nosaltres volem tenir-ho tot preparat per si és possible a nivell econòmic i com a barri decidim que hi ha d'haver la piscina descoberta, poder-ho tirar endavant. Per tant, el que farem és fer les obres deixant l'espai i tenint el projecte executiu per poder-lo impulsar. Però no està previst, no està dotat econòmicament amb aquestes obres que s'estan fent ara. El tema de freqüències de neteja, igual s'està fent la campanya específica sobre neteja i a banda s'està treballant ja la nova contracta del servei de neteja de la ciutat. El servei de neteja és la contracta que més diners costa a l'Ajuntament de Barcelona i s'està treballant de cara a millorar-la. Una de les coses que es vol treballar és adaptar millor la contracta de neteja, els serveis de neteja als barris que tenim, que no és el mateix, l'orografia condiciona com es neteja i tot això fins ara no estava prou ben definit. I per tant, el que s'està fent ara és que la següent contracta sí que reculli aquestes diferències. I a més, s'està treballant perquè aquesta contracta, els increments de personal que hi hagin, prioritzin sobretot Ciutat Vella i l'Eix Muntanya. Per tant, els barris que tenim aquestes orografies complicades com Horta-Guinardó. El tema del 185, com que farem reunions específiques per parlar del 185, ja tindrem ocasió de parlar-ne. El tema de la pavimentació és veritat que és una demanda històrica de l'associació de veïns arrel d'una mancança històrica del parc i per tant l'apreciació és correctíssima. El tema dels parcs infantils de la zona baixa, en tot cas, nosaltres volem que l'espai públic sigui de qualitat i que estigui més a disposició dels veïns i veïnes, també dels més petits. Per tant, sortien diferents propostes de parcs infantils, mirem-ho i si podem fer-ho, ho entomem, perquè la línia global és millorar l'espai públic i fer-lo el més amable per tothom, des del zero fins a totes les edats. El tema d'inversions, vam penjar la setmana passada l'informe aquest de les inversions territorialitzades, no invertim molt més al Carmel que a Horta, intentem distribuir el més equitativament les inversions i segurament demà passat o l'altre que fem Consell de Barri al Carmel ens diran el contrari, perquè només amb la inversió de la fase 2 del CEM, que són vora 8 milions d'euros, és una inversió molt alta que fa l'Ajuntament aquí a Horta. Sí que és cert que queda molt focalitzat en un sol punt, però és una inversió molt forta que l'Ajuntament fa al barri d'Horta. El tema dels habitatges que comentàvem Fillat, que ara no... allà, ho mirarem perquè aquests temes tan concrets, d'entrada ho hem de mirar. El tema dels habitatges de serveis de gent gran, em sembla que aquella vorera ja és nou barris, però en tot cas ho mirarem i si falta algun cartell que identifiqui el servei que hi ha dins, doncs que puguin posar-la. I el de Feliu Codina 76... no crec que hi hagi uns ocupes municipals, però en tot cas mirarem ben bé què hi ha i li responem, com que ens ha deixat el correu o el telèfon, el trucarem i li expliquem. I li expliquem. És possible, s'ha fet uns convenis des de l'Ajuntament per alliberar més vivenda per les persones que més ho necessiten, amb els bancs i caixes que tenien pisos buits, per recuperar aquests pisos amb un conveni de cessió de les caixes i bancs a l'Ajuntament i l'Ajuntament els donava, diguem, els cedia a les persones que ho necessitessin. Pot ser que sigui alguna iniciativa similar a aquesta, però en tot cas, com que estic parlant perquè aquest cas concret no el conec, si de cas ho revisem i contactem amb vostè i li expliquem. El tema dels jardins de Can Fargues, nosaltres tenim un projecte executiu que no teníem previst fer, però segurament acabarem fent algun canvi i impulsarem, no sé si tenim dates, però com que tenim el projecte executiu, començarà aquest any a fer-se la rehabilitació dels jardins romàntics, dels jardins de Peris Mencheta Maragall, diguem, de la masia de Can Fargues. El tema del pla de zones d'esbarjo de gossos, no podem portar dos anys perquè portem menys de dos anys governant, per tant és impossible, portem més de dos anys fent el pla. En tot cas, nosaltres ara, a l'octubre, si no m'equivoco, comencem les obres per fer l'àrea d'esbarjo de gossos de més de 700 metres a Avinguda Coll i a l'entorn i en paral·lel estem definint les zones d'esbarjo de gossos
d'usos compartits de cadascun dels barris que s'han de desplegar en paral·lel. De tota manera, nosaltres ja hem fet la llista, hem fet la proposta, però és l'àrea d'ecologia urbana qui ho farà a tota la ciutat. I això, la proposta, les obres de la zona d'aquesta gran ja comencen a l'octubre i la resta s'aniran implementant a tota la ciutat. I el tema de la vigilància educativa ho parlarem en Parcs i Jardins per veure si es pot fer alguna cosa de reforç dels serveis que ja hi ha de conservació i manteniment dels parcs amb aquesta tasca més pedagògica i més insistent. El tema del soroll de les motos, de tant en tant la Guàrdia Urbana també fa campanyes específiques amb col·lectius determinats, de tant en tant fan campanyes específiques amb fums, sorolls, de motocicletes, això ja es va fent, en tot cas els hi traslladarem que aquest és un tema que preocupa aquí a Horta. Després sortia el tema de l'Institut a Horta. Nosaltres entenem Horta en una zona una mica més àmplia que el barri administratiu d'Horta, perquè és que si no dubtem que arribem a tenir mai un institut, perquè no hi ha massa solars disponibles al barri d'Horta, específicament Horta. En tot cas, nosaltres estem treballant perquè entenem la demanda, i no només l'entenem sinó que la compartim. Nosaltres volem un institut a Horta i per tant això ens ho hem fet nostre, ho hem portat al Consorci i el Consorci ja hi ha un acord del Consorci per impulsar el tirar endavant aquest institut d'Horta. Entès Horta una mica més àmpliament, crec que el que tu deies a la pregunta. De tota manera, això és un tema que ho ha explicat el Víctor al principi, que convocarem específicament la plataforma Horta Vol Institut, que és qui va tirar del carro durant un temps d'aquesta demanda, i ho explicarem. I després hi havia el tema de l'ascensor o mecanisme d'accessibilitat al torrent de Can Mariner. Aquesta actuació no està prevista durant aquest mandat, però en tot cas sí que podem mirar de treballar-ho de cara a més endavant. No hi ha prevista aquesta actuació, no es poden fer rampes perquè el desnivell que salva és brutal i per tant no es podrien fer rampes, s'haurien de fer molts trams de rampa, i això no, a més es farien amb uns percentatges de desnivell que acabarien gairebé no sent accessibles. Podem treballar-ho, però sí que la previsió no és poder-ho entomar aquesta actuació durant aquest mandat. I tanca. Bueno, doncs moltes gràcies a tots i demanem-li tots perdó als diables perquè m'ha acabat quasi una hora més tard de quan ells volien començar. Vinga, fins la propera.